que han faltat en la pandèmia i postpandèmia degut al Covid. Muchas gracias. Vale. Bueno, anem a passar al... A si no n'hi ha aprovació de l'acte anterior, senyora secretària? Vale. Pues entonces passem directament al control d'actuació dels òrgans de governs. Resolució segra de la número 3.123 a la 3.390 i el mateix és també les actes de la Junta Local de la 44 a la 47. Senyor Mateos. Sí, tenemos algunas preguntas concretas referidas a la Junta de Gobierno y la primera es la Junta de Gobierno, la M44 de 18 de noviembre, donde vemos en el punto 2.9 continuar con el compromiso de prestación del servicio de asesoramiento, ¿no? Si no recuerdo mal, estábamos hablando de 76 o 75 horas anuales aproximadamente en el contrato que se presta, en este caso por parte de la Mancomunidad. Y sí que nos gustaría saber en este sentido pues, cuántas atenciones se están realizando por parte del servicio, porque a nosotros nos consta que mucha gente que tiene problemas ante un problema de posible desahucio, pues han venido a alguna oficina por parte del ayuntamiento y no se le ha trasladado que hay un punto de asesoramiento. Entonces, claro, no sabemos si muchas veces puede coincidir que se vaya a la ventanilla no adecuada, pero sí que, dado que esas incidencias se nos han trasladado, nosotros sí que hemos informado que, en este caso, el ayuntamiento tiene el servicio que se viene prestando por parte de la Mancomunidad, pues saber, ¿no?, pues si esas horas que se prestan al cabo de la semana, no sé si serán dos, tres o cuatro, pues cómo está funcionando el servicio, ¿vale?, y cuál es el protocolo en estos momentos. Luego la Junta de Gobierno, la M45 del 25 de noviembre, en el cual vemos un contrato de redacción del proyecto de las instalaciones de placas solares, en el que se nos decía que el periodo para o el plazo de ejecución previsto era de 30 días y en este caso el contrato menor, la resolución era el 23 de noviembre y entendiendo que se ha producido la adjudicación como tal y comunicación, es saber si asiste el proyecto, en este caso por parte consta del proyecto en el ayuntamiento. Y si es así, saber de qué potencia instalada es la que estamos hablando, ¿no?, y qué ahorros se prevén en cuanto a consumos energéticos, dado que luego tenemos un punto importante como sería el reequilibrio económico-financiero de la piscina cubierta. Y luego también, pues, estábamos hablando de la Junta de Gobierno. A ver un momento. Sí, y la última sería la Junta de Gobierno, la M46, de 2 de diciembre, donde aparece un punto, el 223, que es informe técnico sobre la unidad de ejecución de la Fillola, en el que se le presta la conformidad, pero no entendemos muy bien ese punto porque va en este sentido a la Junta de Gobierno y qué objeto tiene
en la aceptación, ¿no? Porque también el propio informe hace referencia a recoger las propuestas o la petición que se ha hecho por la persona interesada, en este caso de la unidad de ejecución, ¿no? Y saber un poco las repercusiones y qué motivación tiene el que se acepte un informe, ¿no? En la propia Junta de Gobierno. Bien, pues según el espacio donde se tiene que dilucidar en la Junta de Gobierno o por decreto de alcaldía o bien por pleno, eso lo deciden los técnicos y si lo han llevado a la Junta de Gobierno es porque realmente pues allí es donde se tiene que llevar. Preguntaba usted qué es lo que se hizo ahí. Pues ahí lo que se ha hecho es que, como usted bien sabe, le voy a hablar sin informes técnicos encima de la mesa y eso es un tema muy técnico y le invito a que vaya usted a hablar con los técnicos, pero le puedo contestar que eso era la antigua carretera de V31. Usted sabe que pasaba por la carretera vieja de Madrid. Entonces, cuando se hizo la V31, se desestimó. Se quedó lo que es la antigua carretera de Madrid, lo que nosotros denominamos el Camí Vell de Beniparrell y Avenida Espiloca. Entonces, esa unidad de ejecución en aquel momento, en el plan general, donde estaba la modificación, lo que era la parte donde está el PAF de JB y todo esto, que lo que estamos hablando es la fibra, todo eso iba al suelo, ¿de acuerdo? Porque ahí iba una gran rotonda. Según los técnicos, como ya no es necesaria porque ya no existe esa inversión que se iba a hacer antaño ahí, no sé si son 10, 15, 20, 30 años, antes lo ve 31, pues ahora es susceptible de poder modificarlo y es de lo que consiste esta moción o este arreglo técnico. Pero ya le digo, yo creo, calculo que lo mejor es que va a hablar usted con la oficina técnica y ellos le dirán todos los tecnicismos necesarios al respecto. Esto es un informe completamente técnico, 100%. Nosotros lo llevamos a la Junta de Gobierno, nosotros lo aprobamos porque tienen todos los informes a favor y como puede ser de otra forma, hay que aprobarlo. Después tenemos lo de las placas solares, como usted sabe, eso viene de una... Hemos solicitado a la Diputación de Valencia una modificación puntual del plan de inversiones, porque en primera instancia, cuando el plan de inversiones, que usted sabe que es bianual, solicitamos poner las placas solares encima del Carmen Valero. Entonces, al final, después también nos dimos cuenta que para el Carmen Valero, pues también podíamos dejar una parte para la piscina, que ustedes también saben, por eso estaba comentando, que después pues será beneficioso para poder pagar menos en lo que es energía, de todo el combustible que se gasta allí. Y en cuanto a los picos de kilovatios, eso no se lo puedo decir en estos momentos porque el estudio no se ha terminado todavía y cuando termine el estudio nos dirán exactamente cuál es el ahorro y cuántos kilovatios se van a generar y cuántos vamos a consumir nosotros y cuántos podremos tirar a la red en caso de tirarlos a la red. Todo eso irá en el informe. Después, la Junta de Ver Servicios, ¿cuántos hay? Trini. Voy a explicar dos cosas. Lo que se comenta aquí es el compromiso de continuidad con el servicio, que desde la mancomunidad el contrato finalizaba y están licitando un nuevo servicio. Eso por un lado. Lo que me has comentado, el 75%, no sé si hay un poco de lío. Una cosa es el asesor jurídico que estaba al 75%. No tiene nada que ver con el porcentaje. Aquí no teníamos ningún porcentaje, ¿vale? Creo que ahí ha habido un pequeño, no sé, como me has hablado de un 75%. Vale. En el caso de eso, aquí lo que hacemos es una vez al mes, ¿vale? Se están atendiendo todas las que nos llegan. Entiendo que es porque va a la ventanilla, lo que tú has dicho que no corresponde, porque allí lo estamos comentando. Y vienen una vez al mes, pero no quiere decir con eso que solo vengan una vez al mes. En el caso de la demanda, si hace falta venir cada 15 días, ellos dependiendo de la demanda que ellos tengan, o sea, en un principio es una vez al mes, pero sí que es verdad que a lo mejor han venido 3 semanas seguidas por la demanda, por eso te digo. ¿Cuántas? No te puedo decir ahora mismo porque no tengo el dato, claro, pero es eso, ¿sabes? Señor Sánchez. Sí, tenía una pregunta también sobre la unitat de la Fillola. Ens remetissen als tècnics per a poder saber si la petició que fan els interessats se farà o no se farà, perquè a mi sembla que el que vinc a entendre quan llisqui ese decret és que demana el canvi d'usos de sòl industrial a sòl dotacional de vivendes. Aleshores, tampoc no acaba d'entendre la resolució sobre el planejament. De totes formes, anirem als tècnics i els altres dubtes com que afecten a dades de protecció personal i a situacions de persones en particular sobre denegacions d'ajudes de pobresa energètica i de llars en situació de vulnerabilitat,
Contactaré directament amb els tècnics per a que dins de les causes objectives que me puguen comunicar poder saber la raó de denegació d'aquestes ajudes en aquests moments on les persones necessiten del suport d'aquestes o d'altres ajudes. Moltíssimes gràcies, senyora Sánchez. Senyor Ventura. Bona nit, moltes gràcies. Sí, per la nostra part també en aquest cas acudirem als diferents departaments per a fer les consultes corresponents, tant dels decrets com de les actes. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Bé, doncs passem al següent punt de l'ordre del dia, que ja entrem directament a el que són les mocions. Assumptes a tractar i debatre. Moció de la Casa de la Dona de Silla, carrers de Silla, en nom de la dona per equilibrar la seva presència al nomenclator, visibilitzar la seva aportació i crear referents. Senyora Carmen Giner, per favor. Moltes gràcies, Vicent. Bona nit. Avui portem una moció de la Casa de la Dona relativa a la nomenclatura dels nous carrers de la nostra localitat. Concretament i sobretot fonamentalment, perquè no vaig a llegir-la tota, el que més importa és i el que ens diu és que les dones anem ocupant el carrer, el món professional, la vida política, cultural i associativa, però hem de fer-ho visible a la nostra societat. I els carrers són una excel·lent forma de transmissió de la realitat dels pobles. És per això que la Casa de la Dona té com a objectiu general donar visibilitat a les aportacions que fan les dones a la nostra societat i que moltes vegades queden invisibilitzades o no són prou reconegudes. Així mateix, volem reconèixer i posar en valor l'aportació de les dones en el nomenclàtor dels carrers de Silla. Concretament, parla de les zones en procés d'urbanització, com són l'Alteró i el Rajolar, i també hem fet un llistat d'unes 29 propostes de noms per a que se tinguin en compte quan vagin a ficar-se els noms dels carrers. Bàsicament és això el que se volia amb aquesta moció. Alguna pregunta? Intervencions? Sí, senyor Mateus. Sí, moltes gràcies. Nosaltres és la intervenció que anem a fer. També, evidentment, anem a recolzar aquesta moció que porta la Casa de la Dona. De la mateixa manera que la nostra representant en el Consell va votar a favor. Però també volem recordar, igual que la mateixa moció fa referència al manteniment del carrer a José Antic i a Miguel Ángel Blanco, pues també recordar, i és la intervenció que anem a fer, no? L'article que en el seu moment va fer Esquerra Unida per part de Teresa Badenes, com a conseqüència d'aquesta moció que se va presentar, crec que va ser en febrer o març, en 1999, en el que arreplegava pues, ese compromís per part d'Esquerra Unida, no? En el que se feia un reconeixement en el que pues, al llarg de tota la història les dones pues, sempre han sigut relegades a un segon termini, voluntàriament o involuntàriament. Un exemple evident el tenim al nostre poble, on no hi ha ni un sol carrer dedicat a una dona en aquell moment, no? Llevat de santes i verges. I per això és que reunida en aquell moment va presentar una moció al ple municipal amb la intenció de rescatar per a la memòria la vida d'unes dones que al nostre país i en el nostre segle constituirem un dia de l'avantguarda que va erosionar convencionalisme i actituds atàviques. En aquella proposta se plantejaven 11 noms, no? 11 dones en representació de moltes més, i la primera era Pilar Soler, de la que després d'aquesta moció se li va fer un reconeixement i uns actes per part de, també de la Casa de la Dona, i després també se proposaven 10 dones més, en la que estava Victòria Sau, Vicenta Gomar, Dolores Ibarruri, la passionària, Victòria Kent, Margarita Chirgú, Maria Blanchard, Maria de Maechu, Federica Montseny. Sí que demanaria que la proposta fa referència a Frederica, i és Federica, per tant, crec que estem en el moment també de corregir pues el nom de Federica, i també se proposava Maria Teresa León i Isabel de Villena. Per tant,
Nosaltres, en la moció que avui portem així, que anem a votar a favor, també fem el prec, no, de recordar que este ple ja en el seu moment va aprovar una moció i que s'incorpore també aquestes 11 dones que en el seu moment també el ple va aprovar a favor. Senyora Sánchez. Sí, em sembla bé la proposta de Valentín, que en els antecedents se puguen incorporar aquestes dones i també totes les altres que altres corporacions amb la mateixa perspectiva de gènere i valors feministes van proposar, com és Carmen Valero, Carmen Navarro i tot un seguit de dones que en altres moments altres corporacions amb la mateixa visió van proposar per als carrers del nostre poble. Tot i això, encara hi ha desequilibris i n'hi ha que seguir avançant i seguir posant noms de carrers de dona al nomenclàtor local. Agraïsc des de Compromís i en nom de Compromís esta moció que ens porta a la Casa de la Dona al plenari, perquè cal atorgar a les dones reconèixer tot el que hem fet i tot el que ens han permès avançar. Sobretot si mirem com era la vida de les nostres iaies, de les nostres mares, les nascudes en els anys 30, 40 i 50. Les nostres iaies necessitaven permís del pare, del marit, pràcticament per a tot. Per a traure's el passaport, per a traure's un compte bancari, fins i tot per anar a treballar. Venim d'este passat recent, perquè escassament han passat 90 anys, i és per aquesta raó que les dones han restat invisibles i no s'ha posat en valor la seva trajectòria professional, perquè cal recordar que fins 1975, en la reforma del Codi Civil, les dones estaven destinades només a servir als homes, a la casa i als fills i a la llar. Inclús les dones que no se casaven eren declarades per una incapacitat. Inclús aquelles que eren maltractades en la llar tenien que aguantar perquè eren delicte i d'abandonament de la llar, el fet de pegar a fugir. Venint d'aquella realitat, però en aquell temps també van haver dones valentes que tenien al seu costat pares, germans i marits que les respectaven, que sense haver lleis reconeixien les seues capacitats, les seues possibilitats i els seus drets no escrits. Però altres dones no tingueren tanta sort i no tenien cap opció. Les lleis van anar canviant, per sort, i s'ha avançat en el reconeixement legal, s'ha avançat en els drets i cal seguir caminant, perquè el passat i la cultura heretada encara pesa molt sobre la vida de les dones i encara són molts els espais en els que hi ha desequilibris entre gèneres. I amb l'objectiu d'equilibrar, entenem que els carrers són un espai per visibilitzar aquesta aportació de les dones a la vida del nostre poble i de la nostra societat. Des de Compromís considerem especial important explicar que a les xiquetes i joves d'avui, que van haver dones del passat que van lluitar per aplanar-nos el camí, i que és molt important parlar a les xiquetes i a les joves d'avui, que al nostre poble van haver dones molt intel·ligents, molt treballadores i molt valuoses, dones que van aprofitar les oportunitats del seu moment per incorporar-se al món laboral, com varen ser les dones que anaven a treballar en bicicleta al molí de les xiques, per a les quals proposem un nom de carrer. Però també totes les dones que van lluitar amb la paraula i amb la docència, les nostres mestres, i aquelles dones que a través de la música i les composicions també van lluitar per els drets i per visibilitzar-se en un món que era d'homes. Pensem que és important també reconèixer a totes les dones les nostres porrots d'honor de les lletres valencianes, perquè amb la seva presència en aquest nomenclàtor també evidenciem que n'hi ha dones que s'han guanyat un camí en el món de la cultura i de la llengua. En l'actualitat és també molt important visibilitzar que les dones continuem avançant i que tenim que crear referents de les dones i de la ciència.
Hi ha que posar en valor i crear referents per a les xiquetes d'avui, que seran les dones de demà, per a que somien i creguen que poden ser enginyeres, astrònomes, físiques, metgesses, científiques, investigadores, que el món no és blau ni és rosa, és multicolor i que poden ser tot el que vulguen ser. El món científic també és un espai per a les dones, per això hi ha una proposta de dones científiques que ja han assolit reptes en un món que fins ara era un món d'homes. Totes les dones que se presenten en el llistat i moltes altres que podrien estar ens han fet avançar com a societat i per això ens sentim ben orgulloses de totes elles de presentar aquesta moció. Dones que volem visibilitzar atorgant-los un nom de carrer en el nostre poble. I això és també buscar la igualtat al nostre carrer i crear referents per a una societat igualitària. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Sí, senyora Cristina. Sí, gràcies, senyor alcalde. Avui es porta al plenari una proposta de la Casa de la Dona per la qual es demana que en les zones que encara no s'han urbanitzat, Ratxolar, Silvestre i Altero, porten noms de dones i han adjuntat un llistat. Sí que m'agradaria que s'aclarira si en el llistat hem vist que n'hi ha 29, però en el detall, en les breus biografies, n'hi ha 30. Si tenim que agafar el llistat de 29 o el de 30. Per altra banda, també dir que en l'últim pla d'igualtat tots els partits polítics, les associacions, vàrem acordar en una acció, la número 39, que es realitzaria un llistat de dones de Silla i de la Comunitat Valenciana i que el plenari i l'Ajuntament ho tindrien en compte a l'hora de posar carrers. M'agradaria saber si aquest llistat que avui se presenta està obert a propostes i s'anirà actualitzant. I ja per últim, mirant el llistat que ens han presentat, hem anat a l'oficina tècnica i tres del llistat ja tenen carrera a Silla. Per tant, penso que aquests noms ja es deurien de llevar. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Anton. Senyor Giner. Bé, pues evidentment el llistat són 30, no sé si perquè així no ha aparegut la número 30, però en són 30. I en quant que si és un llistat tancat o obert, per suposo que és un llistat obert, tant com ha dit Valentín, també se té en compte la seva proposta i totes les que siguin en relació a la dona. Respecte a l'acció 39 del Pla d'Igualtat, està relacionada amb aquest llistat. Per tant, quan fem la reunió ara a gener del Pla d'Igualtat per a veure les accions que hem estat portant a terme durant tot l'any, podem debatre i podem incloure més noms. Moltes gràcies. De fet, una pregunta també dins de la seva intervenció la senyora Antoni és que n'hi ha tres carrers que ja estan ja tenen nom en el poble, no? Si és així, és obvi que no se poden repetir més que res per disciplina urbanística també. Este vostè controlats, digue-los, per favor. Prenga nota, senyora secretària. Vale, són Matilde Salvador, Sor Isabel de Villena i Julia Celda. Moltes gràcies per obtenir-me en consideració. Passarem a l'oficina tècnica i es llevarem d'aquest llistat inicial. ¿Algún torn de paraula? ¿Segon torn de paraula, senyor Mateos? Nosaltres simplement el corregir el nom de Federica, no és Frederica, i que siga Federica per no aprovar un nom. És el número 12. Molt bé. Bueno, pues entonces passem a votacions. ¿Vos pareix bé? Senyora regidora... que aporta la moció. Vostè ja ha acabat, vol fer alguna aportació? Ja està? Ja està. No, li pregunte, estic preguntant-li si no, vol fer... No, sí, ja està. Ah, vale, ja està, perfecte, ja està. Pues entonces passem a votació, d'acord? Vots a favor de la moció? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Pues bé, ja tenim el 2.1, passem al 2. Gràcies.
Enhorabona a la Casa de la Dona i a tots els que heu participat en esta moció. Bé, doncs ara anem a passar al 2.2, que és el Pla de Contractació de l'Ajuntament de Silla 2023, això és donar compte, i és ni més ni menys doncs que donar compte de tots els contractes que fan l'Ajuntament al voltant de tot l'any, inclús alguns en 2 o 3 anys, segons sigui el tipus de contracte, de serveis, d'obres, subministres, administratius o privats. Vots a favor? ¿Alguna pregunta sobre el tema de contractes, señor Mateos? Sí, nosotros ya lo hicimos en la comisión y dado que usted, alcalde, es el concejal competente, ¿no? Bueno, no, en este caso es Felipe, pero sí que nos gustaría saber, dado que en el plan de contratación sí que hay una propuesta clara, que es el servicio de recogida de basura y de limpieza viaria se plantea que pase a ser 4 años más un año de prórroga, saber cuál es el motivo principal por el cual se ha decidido eso y cómo se piensa solventar el tema de la necesidad de la inversión que se tiene, ¿no? ¿Cómo se prevé esa amortización o va a ser el propio ayuntamiento quien lo prevé dotar en la compra de los vehículos y por tanto el importe sería superior al que tenemos aquí? Efectivamente, eso se lo podía contestar en el punto que también podía usted preguntarlo, pero no pasa nada, se lo respondo ahora porque además es cierto. Los 4 años es siempre y cuando no haya ninguna inversión importante en un pliego de condiciones. Entonces, como usted bien sabe, en el 2.6 lo que dejamos es en stand-by ese pliego que estamos confeccionando porque la empresa lo hemos roto de mutuo acuerdo, que vosotros sois sabedores. Entonces, ahora tenemos que retomar otra vez el tema y a lo mejor en lugar de 4 son 10 porque estimamos que sí que hace falta una gran inversión, ¿de acuerdo? Y ese fue uno de los puntos de inflexión que teníamos. Por lo tanto, vamos a esperar a ese nuevo estudio, ese nuevo informe, esa nueva valoración y si en lugar de 4 son 10, nos iremos a 10. Lo que tenemos que tener es el mejor servicio de limpieza que podamos porque realmente es uno de los contratos más importantes que tiene esta administración. Por lo tanto, quédese que con los 4 no es y si es, pues ya daremos la explicación que tengamos que dar en su día. ¿Vale? ¿Alguna pregunta más respecto a esto? Sí, señora Sánchez. Sí, són 3 preguntes. Val? En el pla anual de contractació esperava trobar també un contracte de serveis de les màquines expendedores per a les instal·lacions municipals, perquè ha sigut un prec reiterat que he fet en diferents plenaris. M'agradaria saber si ja s'ha trobat l'actual contracte o les raons per les quals no s'ha incorporat. També si té previst incorporar un contracte de subministrament de fonts d'aigua filtrada, cosa que també és una demanda. De fet, en el Pla Local de Joventut, la gent jove ho proposa en el procés de participació que va haver. I després tampoc no acabe d'entendre per què no hi ha cap esment a la licitació de la remodelació del parc de l'estació. I la darrera pregunta, que és més bé de tècnica, més que li correspon a la interventora, segons les seues recomanacions, en l'informe de resum de control intern de l'exercici 2021 van recomanant que el nostre ajuntament regularitzi la situació contractual de serveis i subministrament que són necessitats permanents. M'agradaria saber d'aquella proposta quins són els contractes que queden pendents per al següent mandat per anar regularitzant. Li contesto jo a la primera, que és el de les màquines, després el meu company, el portaveu, li contestarà les demés preguntes. El tema de les màquines expendedores mai ha hagut ningú contracte, no? Entonces, el que nosaltres sempre anem per la via correcta, no? Perquè normalment el que fica les màquines fa 100 anys pues, era una persona del poble que ha faltat, que ara està duent les màquines un parent. El que no podem fer és d'una pata endur-se-les. S'hem ficat en contacte amb ell, ens ha costat molt i al final pues, hem decidit que anem a apartar-les, les anem a guardar en un almacent de l'Ajuntament i entonces ja començarem el procediment per a
el procediment per a ficar unes màquines ja en tot el contracte i tot el que més. Però és un tema delicat, senyora Sánchez. No se pot, a mi el que me naixia des d'un principi sap el que és, no? Apartar-les i que vinga altra empresa les fique. Però jo crec que n'hi ha que fer les coses ben fetes, se va buscar la persona, s'ha costat un muntó, perquè en això està treballant el regidor d'esport, junt als tècnics de cultura i de joventut, i ens ha costat un muntó trobar-lo, aquesta persona. ¿Vale? Ara ja ho sabem, i diu que no li interessa continuar i ara ja continuarem. ¿Vale? El meu company li contestarà de més preguntes. Bé, respecte al tema del parc, el parc és una inversió, inversions així no hi ha ninguna. És a dir, així el que són contactes d'estratègia successiu que l'administració fa per més d'un any, dos anys, tres anys o inclús fins deu que pot fer, com és el cas de la basura o sigui, de la replegada de fèmina de xaviària. El del parc és altra cosa, és a dir, igual que el del parc, igual que la piscina d'estiu, igual que el cementeri, igual que altres inversions que estan per valorar, no entendis el pla de contratació. Són contractes puntuals que se realitzen en el moment en el qual se liciten, se té pressupost per a fer-hi de més. I per exemple, però del parc me comentava l'alcalde fa un rato que demà precisament ven a donar els premis als tres finalistes dels tres projectes que han quedat sobre 21 projectes definitius, sobre els tres finalistes que el Col·legi d'Arquitectes s'ha triat com a referents per a poder portar-los endavant, que seran exposats en la Fira de Sant Sebastià i que seran votats pel poble el disseny que cada u diga. Van a fer defenses dels seus projectes i, per tant, pues, bueno, serà un projecte participatiu per en què tots puguem triar el parc que més ens agrada. No? Però no té res que veure les contratacions d'inversions, d'obres públiques i demés en això. Són contractes successius, paper, papereria, el tema de les fonts, que també hi ha que avaluar-lo, la replegada de vehicles que no la tenim encara implantar, i intentem pues, que tots els contactes que tinguem estiguin ja definitivament dins d'aquest pla. També és una cosa que s'ha obert, és a dir, és una proposta, no és una cosa tancada. Conforme vagin desenvolupant-se i vagin fent els plecs, pues, s'aniran adaptant a les circumstàncies de cada moment, no? I més ara que les coses canvien tan de pressa. Per tant, una cosa no té res que veure amb l'altra i el pla està obert. O sigui, el que ve així és una previsió dels tècnics i a partir d'ahir pues, les licitacions s'aniran venint en diferents juntes o si tenen que vindre a plenari per l'import, pues, a plenari. Sí, senyor Ventura. ¿Alguna pregunta més? ¿Alguna pregunta més? Sí, gràcies. En principi no anava a fer intervenció, donar que és simplement donar compte, però donar la resposta del portaveu del Partit Socialista, vamos, dir-li que en el document sí que s'arreplega contractes d'obres i sí que estan allà replegades. Vostè argumentarà que diu que no, però vamos, és prou clar que en el primer apartat fa referència a, vamos, 10 obres per lo menos. Entonces, no sé, el motiu deu de ser un altre, el que no aparega, però no el que vostè fa referència. Gràcies. Tornar a repetir perquè puguem entendre millor. És a dir, no s'arrepleguen obres que no tenen projecte, ni pressupost, ni finançació. Totes les obres que estan a ser replegades són precisament les del Pla de la Diputació, la majoritàriament, o que estan en el pressupost i se saben què se van a fer. Però si no tenim projecte, no tenim finançació per a una obra que val 1,5 milions d'euros o 2 milions d'euros o no sabem el que val perquè la té que treure el poble, evidentment no podem plantejar-la. O sigui, és un projecte a llarg plaç, per això no apareix així. M'entén? Igual que el cementeri, doncs apareixerà el que apareixerà, però no en definitiva. Anirà apareguent al llarg dels exercicis. Per tant, no és que no apareguin projectes d'obra, el que es tinga clar sí que està, perquè s'ha de licitar, evidentment. Però el que no està clar i no hi ha projecte, no hi ha una valoració, no se pot licitar ni se pot ficar en un pla. Ara, a lo millor, l'any que ve, trobem la possibilitat de financiar-ho i sí que ho incluïm en el pla a posteriori. Tot això es viu, és a dir, hi haurà coses que potser sí. Acaben no fent-se, altres que se fan d'altra forma, altres que se fan tal qual està i altres coses que entraran dins del pla perquè se tinguin que pressupostar a meitat d'exercici o a final d'exercici. Cada cosa, pues, cada qüestió. Això és el que sabem que anem a fer segur i a partir d'ahir pues, a treballar. Moltes gràcies. Vale, era donar compte, donem per acabat este punt, passem al segon punt de l'ordre del dia. Vale, pues el 2.3, correcte. Ordenança reguladora de prestació patrimonial pública no tributària del servei d'abastiment d'aigua potable en el municipi de Silla. Resolució, al·legacions i aprovació definitiva. Bé, este punt i els dos que venen posteriorment pues, no és ni més ni menys que pues, crec que va ser el dia 25 d'octubre, es va durar així l'ordenança.
se va explicar l'ordenança, se va debatir l'ordenança, està en concret, després se dona un plaç d'exposició pública en la que poden fer qualsevol empresa o qualsevol persona privada o pública pot fer, o jurídica, pot fer les al·legacions que vulgui, s'estimen, se desestimen i després se torna a aprovar. I en això estem així ara. Per tant, alguna pregunta al respecte? Passem al torn d'intervenció, si n'hi ha alguna intervenció. Senyor Mateos. Sí, muy buenas, señor alcalde. Bien, nosotros en primer lugar, pues agradecer que parte de las observaciones y propuestas que hizo en su momento el Grupo de Esquerra Unida, pues es lo que ha motivado parte de las alegaciones, ¿no?, que ha presentado el Grupo Socialista. A nosotros nos sorprendió que fuese el propio grupo político, el Partido Socialista, quien la presentase, dado que entendíamos que era el Gobierno quien de la propia intervención asumía que se debería de mejorar con las alegaciones que se tuviesen que hacer oportunas, incluso de oficio, por parte del propio equipo de Gobierno. Y bueno, pues ha sido otro camino el que ha decidido tomar a la hora de recoger parte de las observaciones. Nosotros, evidentemente, vamos a seguir votando en contra de esta ordenanza, pero principalmente porque no estamos de acuerdo con lo que supone la ordenación reguladora de carácter de prestación patrimonial público, en este caso no tributario, dado que consolidamos la manera en la cual se van a venir actualizando las tarifas en nuestro municipio. Y esto supone que automáticamente, como así también se ha firmado en los anteriores plenos, pues la empresa, ante cualquier solicitud que haga, interpretando que le corresponde subir las tarifas según el IPC, pues año tras ejercicio y tras ejercicio tendremos unas subidas como es la que hemos tenido en el 2022, con el agravante, además, donde las tarifas podrán subirse sin que la oposición se le pueda rendir cuenta, por tanto, ocultando una subida de las tarifas sobre uno de los servicios que entendemos que es básico en nuestro municipio. Y al igual que en el 2022 hemos tenido esa subida del 6,8%, pues ya podemos anunciar que según la evolución del IPC en 2022, pues volveremos a tener otra subida del mismo importe. ¿Esto por qué? Porque nosotros cambiamos la interpretación que hacemos en nuestro municipio, pasando de ser tasa a ser una ordenanza de carácter patrimonial, y esto supone, evidentemente, desde nuestro punto de vista, el que pues dejamos de llevar a cabo la obligación de inspección y de revisión de los trabajos que le correspondía al ayuntamiento cuando interpretábamos que era una tasa, y esto va a suponer, evidentemente, el que el ayuntamiento y principalmente los vecinos y las vecinas de nuestro municipio pues vean que sus tarifas van a evolucionar de una manera muy diferente a cómo lo han hecho en los anteriores ejercicios. Esto, evidentemente, ¿por qué? Pues porque evidentemente hemos hecho una privatización de un servicio con el agravante de tener unos pliegos que ya advertíamos que eran obsoletos y que esto iba a suponer unos problemas importantes en el día a día de nuestro municipio, y que, por desgracia, vamos a ver cómo continuamente, incluso para cambiar una tapa de un pozo de registro que puede estar generando peligro en nuestro municipio, pues veamos que pasen las semanas, los meses, incluso a veces hasta un año, como es el caso que se nos ha notificado. Muchas gracias. Señor Sánchez, ¿voy a intervenir? Señor Ventura, ¿voy a intervenir usted? Sí, muchas gracias. Bé, simplemente en el nuestro caso, para decir que encara que lo que es la modificación que se estiga plantejant que podría ser una millora respecte a l'ordenança que se va aprovar en el mes d'octubre. Però bueno, en lo fonamental, en este sentit, respecte a l'increment de tarifes que s'ha fet del 6,8% durant l'any 2022, ja vàrem plantejar en el seu moment que enteníem que s'hauria d'haver estudiat, donada la situació de crisi econòmica que existeix, l'encariment
de la vida que estem tenint en tots els serveis, tant de la llum, del gas, com també de la cistella de la compra, etc. Bueno, pues que consideraven que també així l'Ajuntament hauria de fer un esforç i per tant haver buscat alguna altra fórmula possible. I per això, pues, bueno, igual que ja votarem en contra en el ple del mes d'octubre, donar que això seria l'aprovació definitiva d'aquesta mateixa ordenança, pues, anunciem també que votarem en contra. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cancà. Bé, moltes gràcies. Bé, l'ordenança en definitiva no estava parlant de retraure el que se va traure en el debat conseqüent, és a dir, és una millora que l'equip del govern proposa com a Partit Socialista, perquè bueno, pensaven que la resta d'oposició també faria les seues millores, però no ha hagut ninguna, són les tres que s'han tractat, les hem proposat nosaltres. El per què no tenim que esmenar el que puga millorar-se, senyor Mateos, com que no, clar que sí. Tot el que sigui millorable pues, són els primers interessants que se puga portar endavant. Per tant, i s'ha sigut la nostra pretensió. Ja diguérem que en el debat de l'ordenança que aportaríem esta millora per a poder implementar el tema del fibrocement per a que no tinguera que caure a cost del veí, que se fera un preu fixe i, a més, de mercat, perquè és un tema delicat i, a partir d'ahí, bueno, pues, nosaltres ho hem proposat, ha sigut l'enginyeria tècnica la que ho ha proposat, la que ho ha fitxat, la que ho ha ficat dins l'ordenança i, per tant, és la que, d'una manera tècnica, ho ha pogut englobar, que s'haguera pogut fer abans, evidentment, però, bueno, tenir la sort que aquestes coses pues, tenen aquest procés. Se redacten, s'aproven, se posen públicament perquè qui vulgui pugui alegar i ara pues, ven a aprovació definitiva intentar millorar-les. I totes les millores que puguen vindre i escaure en els exercicis futurs, pues, escolta, pues, per això estan, no? Per això està un plenari, per a ser dinàmic i per a poder adaptar-les. Al respecte del debat del tema de la puja d'impostos i demés, ja ho vam traure en aquell moment, no anem a retraure's, és a dir, el ple de condicions és el ple que n'hi ha, o sigui, això ves de l'any 2005, no podem canviar-ho, no podem fer res, no podem modificar-ho, la llei ens obliga que sigui una prestació patrimonial no tributària i no una taxa, no és perquè m'ho diguem, sinó perquè hem d'adaptar-se a la llei i per tant, doncs, bueno, doncs ja batirem d'això en més recorrido perquè bueno, suposa que el tema dels impostos i demés serà qüestió de debat en campanya electoral i ahir pues, cadascú tindrà la seva part i nosaltres pues, bueno, li farem memòria al poble que això no és una cosa que nosaltres hem ficat, és una cosa que s'hem trobat intentar solventar de la millor forma possible i és el que estem fent ara, siguin solventar de la millor forma possible. Moltes gràcies. Algú vol torn de paraula? Passem a votacions. Senyor Mateos. Sí, evidentemente nosotros hacemos nuestras observaciones, hicimos nuestras alegaciones y planteamos claramente nuestra propuesta en el propio pleno. Se dijo por parte del equipo de gobierno que se recogían parte de las propuestas que nosotros entendíamos que estábamos haciendo y lo que evidentemente no es de recibo que nosotros tengamos que hacer el trabajo técnico. Nosotros hacemos la propuesta y el equipo técnico es el que tiene que hacerlas. Si fuese por la parte técnica, nosotros, si vamos al propio generador de precios que tiene, que es público, pues vemos que, y así lo decíamos también, que pedíamos que hubiese un mayor número de unidades de obras, se ha optado por circunscribirnos única y exclusivamente a tres tipologías de acometida y nosotros la propuesta que hacíamos en el pleno, y está grabado, ¿vale? Es cierto que eso no lo hemos presentado por escrito, pero en el pleno quedó constancia como tal, era que se recogiese un número de unidades de obra superior, es decir, no solamente recogiendo diámetros exterior de 32, de 50 y de 75 milímetros, sino que también nos podíamos encontrar con acometidas con diámetro exterior de 110, 125, de 90, y creíamos que no costaba nada introducir, igual que hacíamos una relación de precios con tres concretos, que se pusiesen un número más concreto, más completo, porque simplemente es entrar en la propia definición. Ustedes, que son el equipo de gobierno como tal, han decidido circunscribir única y exclusivamente los precios que habían planteado. Nosotros como tal, fuimos lo que hicimos la observación de la inseguridad que se generaba ante cualquier vecino o vecina que tuviese que solicitar la ejecución de una acometida, ¿no?, sobre sobre parte de una red, ¿no?, que fuese de fibrocemento. Y eso se ha recogido aquí, ¿vale? Entonces, evidentemente, como muchas veces
hemos hecho, el pleno sirve para hacer ese debate y lanzar esas propuestas, como también se hizo por parte del Grupo del Partido Popular en la parte referida de la ordenanza de vertidos, ¿no? Entonces, nosotros hay cosas que seguimos sin compartir desde nuestro punto de vista político, porque nosotros no creemos que desde el 2017 hasta la fecha de hoy este ayuntamiento haya estado realizando una ilegalidad, haciendo la interpretación que lo que tenía era una tasa. O sea, el argumento que ustedes dicen para interpretar que lo que tenemos ahora ya no es una tasa y es una ordenanza de prestación patrimonial, ¿no?, es basándose en una disposición transitoria o una adicional, no recuerdo cuál, de la Ley de Contratos de noviembre de 2017. Por tanto, no creo que este ayuntamiento, con todos los servicios jurídicos y de intervención, se haya estado en una situación de ilegalidad. ¿Que la interpretación ha cambiado con la nueva adjudicataria? Pues bueno, esos son los hechos. Es decir, ahora ustedes, con la nueva adjudicataria, se cambia la interpretación de lo que antes hacíamos. ¿Que antes ese trabajo lo hacía el ayuntamiento y fiscalizaba al detalle cada una de las actuaciones y el equilibrio económico del servicio? Pues yo creo que eso permitía tener más herramientas al propio ayuntamiento. Muchas gracias, señor Mateos. Señor Sánchez. Sí, simplemente comunicar-los que mantinc el vot a favor, com ja vaig fer en el moment. Una cosa és el que ens agradaria i altra cosa és les possibilitats que hi ha en un contracte heretat i amb la llei que està sobre la taula i els informes tècnics, i per tant crec que amb aquesta proposta sí que se corregís l'agravi comparatiu amb els veïns que tingueren que fer alguna escomesa sobre tuberies de fibrociment. S'accepta la proposta en definitiva que vàrem tractar en la comissió de seguiment i se millora l'ordenança. Per tant, nosaltres considerem que dins de les possibilitats reals que hi ha sobre la taula en matèria legal i en matèria de plecs de contractació, uns plecs que són, com ja s'ha indicat, antics, és la possibilitat que hi ha ara mateix per a poder gestionar el servei d'abastiment i, com després veurem, també el servei d'abocament i les diferents preus que s'han de cobrar en les comeses i en diferents actuacions. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Simplement per incidir en el que hem plantejat anteriorment respecte a que amb aquesta ordenança s'incrementa la prestació un 6,8%. El preu de la UIA s'incrementa un 6,8%. Diu el portaveu del Partit Socialista que és en base a el que està aprovat del plec. Sí, però cap la possibilitat d'haver buscat algunes altres fórmules que no impliquin un increment directe per als veïns. Per tant, això és el que li demanàvem, que s'hagués estudiat la possibilitat d'haver buscat alguna altra fórmula. De fet, el ple d'octubre ho vàrem plantejar i jo avui li ho torno a plantejar. En aquells moments, no sé si ara ho tindran, però perquè la comissió informativa no s'ha parlat d'això, però si vostès saben aquest increment el que va suposar per als veïns, si ho tenen estudiat i analitzat, en el mes d'octubre no ho tenien. No sé si ara ho tindran, però en qualsevol cas considerem que se podia buscar alguna altra possibilitat i això és el que no s'ha fet. S'ha fet directament el que inicialment està previst, que l'empresa en el seu dret ho ha demanat, però se podia haver buscat alguna altra fórmula. I això és el que plantejarem en el mes d'octubre i avui tornem a plantejar. I com entenem que això no s'ha fet, és per el que votarem en contra. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca. Pues bueno, votar en contra d'una al·legació que millora la prestació de cara als veïns, pues, bueno, vostè mateixa. Només que una possibilitat del que vostè diu, senyor Ventura, que és que l'Ajuntament assumís que s'acarrega en pressupost propi.
És a dir, que la paguen els veïns, la paguen els veïns de forma indirecta a través del pressupost. I si això són 100.000, 200.000, 150.000, 75.000 euros, el que puga ser, ¿vale? Perquè això és variable, si tinga que deixar de fer altres coses per a que els veïns de Silla no paguen el 6% de l'aigua. És a dir, el que te lleve, te donen un pressupost, te ho lleve per altre. Aquesta política neoliberal no és la que nosaltres compartim. No és la que nosaltres compartim. ¿Vale? I després, senyor Mateo, mire, si vosaltres no presenten l'al·legació, això no s'hauria aprovat, perquè vostè no les ha presentat. Jo confiava en que vostè presentarà al·legacions no només a esta, sinó a tota la bateria de propostes que va fer en el seu moment. I no les ha aprovat, no les ha presentat. Per què? No ho sé. Però realment, si això no ho presentem des del equip de govern, des del grup socialista, no s'hauria aprovat. Per tant, això és una, les al·legacions és una garantia que té no només els grups polítics, sinó qualsevol persona del carrer, o inclús l'interessat principal, que és l'adjudicatària, per defensar els seus interessos. I només que n'hi ha hagut que tres al·legacions, que són les que nosaltres hem presentat. Què vol que li diga? Doncs, pues, escolta, blanco i en botella, no sé. És que al final vostè pot posar mil coses i pot posar 40 unitats més d'obra i de més. Haver-les proposat i les hem debatut. A lo millor sí que s'haguen pogut portar a terme, però no ho ha fet. Per tant, estem votant el que tenim. No li agrada o li agrada però no va votar o perquè no tal? D'acord, me pareix molt bé. Al final els veïns guanyen en això i vostè voten en contra. I és la posició que n'hi ha. Moltes gràcies. Bueno, això se vota. Vots a favor? Vots en contra? Moltes gràcies. Passem al 2.4, que és la mateixa. La modificació d'ordenança reguladora, bueno, és l'aprovació definitiva de l'ordenança, però en aquest cas és la prestació patrimonial pública no tributària per la prestació del servei de control d'abocaments d'aigua i residuals en el municipi de Silla. Alguna pregunta? Sí, sí, perfecte. Estupendo, explique vostè. És un problema de redacció que hi havia en la prestació, l'ordenança fiscal, ¿vale? Que és afegir la línia que fica que disposen d'un permís d'abocament. Per què tenen que disposar d'un permís d'abocament? Perquè això és el que fa que es pugui introduir en el padró, perquè és una prestació patrimonial, és a dir, n'hi ha que té una cotització, té que estar en un padró per a poder fiscalment requerir-li la despesa que este control d'abocaments necessita en este municipi. I per tal de definir millor este paràgraf, decidim això, que té que escriure's. Si no s'escriu, quan vinga a demanar la llicència d'establiment, d'apertura o d'activitat, se li pot requerir, però ja no ho ha fet de manera voluntària, ja tindria un recàrrec i després, bueno, és una forma de que voluntàriament les persones que s'instal·len en les zones industrials tinguin que pagar, però, o sigui, tinguin que apuntar-se a la zona d'abocaments i no tingui que ser l'Ajuntament qui tingui que anar darrere d'ells. És a dir, que no del desconeixement de la llei impedir el seu compliment. I això és el que se pretendís en aquesta ordenança. Moltes gràcies. Alguna pregunta abans d'intervenció, senyor Ventura? Perdó, senyor Mateos. Sí, muchas gracias. Sí, nosotros tenemos una pregunta porque en el punto anterior, en la ordenanza también reguladora de prestación patrimonial, se recoge un punto que es el artículo 6, que se establece cómo se van a revisar las tarifas en base al artículo, perdón, al decreto 68/2013, y donde además se recoge expresamente pues que la propia concesionaria será la que publicitará los cambios de tarifas y por tanto no tendrá ni que pasar por aquí por el pleno, que es lo que nosotros realmente no compartimos. Sin embargo, en el punto 2.4 no se hace referencia a cómo se van a aprobar esa revisión de esas tarifas y es saber si es por el mismo procedimiento o tendrán que pasar aquí por el pleno por lo menos. A ver, el único precio autorizado es el suministro de agua, es donde está regulado en el decreto de la Comisión de Precios, es donde se establece un procedimiento especial para el abastecimiento. El alcantarillado no es un precio autorizado y, por tanto, cualquier modificación tiene que venir y aprobarse por el Pleno y tramitar la modificación de ordenanza oportuna. ¿Alguna pregunta más? ¿Vol fer alguna intervención algú al respecte? Señor Mateos. Sí, nosotros simplemente, dado que forma parte todo del mismo cuerpo, ¿no? Y aunque es cierto que en este caso la ordenanza referida en este caso al tema de vertidos ya se venía regulando a través de una ordenanza de carácter
de prestación patrimonial, nosotros entendemos que las ordenanzas, pues dado que está dentro del propio servicio, pues por coherencia vamos a seguir votándolas en contra. Muchas gracias, señor Mateos. ¿Alguna intervención? Abans, señor Ventura. Sí, gracias. Vosotros ho vam plantejar en comissió informativa i me van a permetre que parlem de les dues ordenances que venen a continuació perquè estan íntimament relacionades. Vosaltres continuem veient que hi ha una certa contradicció entre la que estem plantejant ara en aquest punt i la que ve en el següent, que una és la part tributària, la part fiscal, la part econòmica, i l'altra el que seria el reglament. Bé, en el punt que estem tractant en aquests moments, quan es parla de les empreses que van a tindre que pagar aquesta prestació, se diu exactament els establiments en la zona industrial i residencial del municipi de Silla que disposen d'un permís d'abocament d'acord amb allò el previst en l'ordenança municipal de prevenció i de control de la contaminació d'aigües residuals. Així és com queda definitivament segons l'última proposta. Però si anem al punt següent, que és el reglament on se desenvolupa, o el reglament, o on és l'ordenança on se desenvolupa la prevenció i el control de contaminació de les aigües residuals, i es diu qui té que sol·licitar aquest permís, diu tots els abocaments industrials i els abocaments assimilables a domèstics en zones industrials hauran de comptar amb permís d'abocament concedit per l'Ajuntament. Per tant, així, en ningú moment es parla ara de zones residencials. Per això considerem que continua hi haguent una contradicció. I és el que ens agradaria que, si es pot, ho demanarem en comissió informativa. En comissió informativa se digui que se parlarien els tècnics. La veritat és que hem intentat contactar avui mateix i no hem pogut tindre resposta. I no sé si el millor regidor sí que disposa d'aquesta informació i ens agradaria, si la té, que ens aclarirà aquesta contradicció. Gràcies. Sí, a Cuenca. Bé, me costa que un membre del Partit Popular anés a parlar en la tècnic sobre aquest respecte, no ara en aquests moments, sinó quan es va produir l'ordenança. I l'explicació que li he donat va ser la mateixa que li vaig donar jo ara, Míriam. L'ordenança tributària, ¿vale? La tributària, la que estem parlant ara, que és la que canvia el punt 3.3, diu l'article 35, el que t'està dient és que tots els que compten en una boca, o sigui, tots els que estiguen obligats a abocar a les xarxes, siguin industrials o residencials, necessiten un permís d'abocament. D'acord? I la següent, el que està dient és tots els que estan en les àrees industrials, que tenen una red d'abocament per a residus específica, siguin assimilats domèstics o siguin industrials, deuen de comptar en un permís d'abocament. És a dir, el que tramita l'ordenança tributària és que el permís d'abocament serà per a tots, independent d'on estiguen. De fet, no hi ha xarxa d'abocaments en la zona residencial. Si algú té que abocar, té que ficar-se una arqueta de registre per a poder ficar-li les proves que s'hagin de fer i demés, perquè va a la mateixa xarxa que totes les cases. En canvi, de les zones industrials, no. Té una xarxa d'abocaments pròpia. I si és una indústria o si és un assimilat domèstic, té que demanar el permís per a poder abocar a aquesta xarxa. M'explica? O sigui, el problema és el territori. L'ordenança reguladora, el que estàs dient, que quan estigues en un polígon, sigues una indústria o un assimilat domèstic, vas haver de demanar el permís per a poder abocar i haver d'autoritzar aquesta xarxa, i l'altre el que t'està dient és que per poder cobrar-te tindràs que donar-te un permís estigues en l'industrial o no estigues en l'altre. També em va dir el tècnic que abocaments en residencial no n'hi ha ningú controlat perquè no n'hi ha arquetes de registre, i que és una cosa que s'hauria d'emprendre quan venen els negocis, a donar-se d'alta i buscar la llicència. Depenent de quin tipus de negoci sigui, haurien de fer-se una arqueta per a poder fer proves allí.
lo qual canviaria l'ordenança substancialment, entre altres coses perquè seria molt més cara. Seria molt més cara perquè no el mateix anar a un arquitecte general, fer un anàlisi que és el que farà l'empresa, veure d'on ve l'abocament si s'hi produeix i anar directament a tal a tindre que anar a una arqueta específica de manera regular, a obrir-la, fer un anàlisi, veure que no es queden residus i demés. Perquè després això d'abocar quan va a la xarxa general és molt complicat. Per això s'intenta que certes activitats vagin al polígon i no estiguin dins del poble, per evitar aquest tipus de circumstàncies. I el principi que contamina paga. Per tant, estem parlant de dues coses diferents. Una és la prestació patrimonial, o sigui, tu has d'apuntar-te en un padró per a poder pagar, i l'altra és, si estàs en un polígon industrial, precís t'has d'apuntar i demanar el permís quan demanes la llicència. Perquè si no, si te pillen, te poden multar per aquest motiu. Això no passa, per exemple, en la zona, residencial. No passa perquè no hi ha un control de separació d'aigües. M'entens? Això és la diferència que hi ha. I això crec que és el que explica la tècnica de l'oficina tècnica bueno, a la representant canària del Partit Popular. Són dos qüestions diferents que parlen del mateix. Moltes gràcies. Alguna intervenció més? No? Vostè? Sí, senyor Ventura. Bé, en qualsevol cas, en fi, no se li va... Perquè precisament el Partit Popular, efectivament, vàrem parlar en els departaments després del ple del mes d'octubre perquè enteníem que efectivament no estava clara i la prova evident de que allò que estàvem plantejant en aquell ple del mes d'octubre respecte a aquesta ordenança o respecte a les dues no estaven clars i la prova evident és que vostès mateixa han acabat presentant unes al·legacions per a intentar aclarir-ho. Des del punt de vista nostre pensem que encara pot haver certa contradicció, però bueno, ho tornarem a parlar en els tècnics de l'Ajuntament. Si és així com diu vostè, pues, des d'aquest punt de vista estaria aclarit. No obstant, nosaltres ho tornarem a parlar en els diferents tècnics. Però sí que en qualsevol cas, nosaltres en el seu moment, ja quan se va aprovar aquesta ordenança, ja vam plantejar que aquesta ordenança havia sigut modificada per a l'any 2020 amb un increment significatiu, tant en els imports com en el número d'empreses que s'incrementava. De fet, segons els estudis que va fer en el seu moment el tècnic corresponent, parlava de que amb aquesta modificació entraven 120 empreses més a pagar i amb una quantia important. I, a més, això ara se li incrementava el 6,8% també. Per això, des d'aquest punt de vista, pues, el Partit Popular votarem en contra. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Per acabar, senyor Cuenca. Sí. Molt breument, senyor alcalde, moltes gràcies. Mire, hi ha un principi mediambiental que és que contamina paga. ¿Vale? És a dir, les persones que contaminen tenen que pagar. Les empreses que estan en el cens d'abocaments és perquè són susceptibles de poder contaminar. I el que se recapta en aquest concepte no és perquè l'Ajuntament guanyi diners en això. És el que costa el servei de mantenir una vigilància constant sobre la xarxa d'abocaments que té este municipi. I el fet és que tots els abocaments que han hagut importants s'han detectat a temps i inclús ha pogut denunciar a les persones que l'han fet. I això provoca dues coses. La primera, que l'albufera que està al costat no patisca els avassallaments que ha patit durant tants anys. I el segon, que quan el poble vigila, la gent s'ho pensa dos vegades, si va a fer algun delicte mediambiental, abocant-te no té cap abocar. Tota cosa és un accident, una cosa sobrevinguda, que sempre pot haver, i que al final pues, els seguros paguen i demés. Però tota cosa és el que passava en aquest poble fa 30 o 40 anys, que qualsevol abocava a la xarxa i no passava res. Això ja no passa. I això és important mantindre-ho, senyor Ventura. L'Ajuntament no recapta ni guanya diners en aquesta taxa o en aquesta prestació patrimonial no tributària. El que fa és mantindre un servei de vigilància constant, perquè ningú pugui contaminar ni l'aigua que beguem, ni els caps que xafem, ni l'entorn mediambiental que es rodeja. Per tant, d'això no se fa política. Si vostè la vol fer, pues allà. Ja sé que la dreta per aquestes coses és més laica, no? Però nosaltres continuarem aquesta aplicació perquè pensem que és el just, és deixar un món millor que ven enrere.
Pero eso, qui contamina, paga. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Anem a passar a la votació. Vots a favor de la moció? Vots en contra? Moltes gràcies. Bé, passem al 2.5, que és també l'aprovació definitiva. Senyor Cuenca, vol fer vostè una explicació? Bueno, ja s'ha explicat quan el senyor Ventura ha demanat l'explicació comparativa i ja està, simplement això és una sobreordenança d'ús regulador, és a dir, tot el que estigui en un polígono té que anar-se d'alta, ja està. Siga un assimilat o siga domèstic o siga una empresa, perquè aboca la xarxa d'abocaments que està establida en aquesta part de l'efecte. Volem fer alguna pregunta? Alguna intervenció? Senyor Mateos? Sí, muy buenas. Como de alguna manera también está relacionada con la anterior, con el punto 2.3 y respecto a las alegaciones que se han presentado y un poco por lo que se nos ha referido por parte del concejal o el portavoz, en este caso del Partido Socialista, decirle que nosotros no hemos presentado alegaciones ni a esta ni a las anteriores, porque como usted sabe, porque parece ser que sí que sabe, cuando vamos y visitamos a los técnicos y hablamos con ellos, nosotros sí que hemos estado en la oficina técnica cuando el plazo no había finalizado y se nos trasladó, pues, de alguna manera, cómo se pretendía resolver las alegaciones o las observaciones que nosotros habíamos hecho tanto en la comisión como en el propio pleno. Y por eso nosotros decidimos ya no presentar más alegaciones porque entendíamos que lo que nosotros podíamos estar planteando no se iba a recoger, ¿vale? Pero decirle a este grupo, si ha presentado una alegación, mira, somos el grupo político que más alegaciones o recursos a este gobierno le ha presentado. Incluso a veces se nos ha acusado de querer paralizar expedientes administrativos, como fue la licitación de la piscina cubierta, por entender que había algunos aspectos que eran mejorables en el propio pliego, y cuando hemos presentado alegaciones o recursos se nos acusa de querer paralizar. Por tanto, nosotros, señor Iván, el trabajo lo venimos realizando. Fuimos a la oficina técnica, estuvimos analizando las propuestas que la parte técnica nos decían que iban a plantear y nosotros con eso pues hacemos nuestra intervención política que hacemos en este caso en el Pleno. Pero hay un matiz que sí que es importante, como bien ha observado en este caso la interventora, y es que cualquier modificación o incremento de precios en la ordenanza de carácter patrimonial, en la parte de saneamiento o en la parte de vertidos, en lo que estamos aprobando aquí, será el Pleno quien seguirá teniendo la competencia para aprobar cualquier incremento de precios. Sin embargo, al hacer la interpretación que es precio autorizado y recoger expresamente el artículo 6 de revisión de tarifas, como se recoge en la ordenanza de prestación patrimonial en la parte de abastecimiento, las personas o los grupos políticos que han votado a favor, tanto Partido Socialista como Compromís, han aceptado que las tarifas se suban automáticamente cada año según el IPC. Por tanto, eso hay que saberlo cuando votamos a favor. Y esa ordenanza de carácter patrimonial supone que las tarifas el año que viene volverán a subir un 6,8, el siguiente con estos incrementos de IPC subirán un 3, un 4, un 5%, y eso tiene un efecto multiplicador y un resultado negativo sobre los vecinos y las vecinas de nuestro municipio. Muchas gracias. ¿Alguna intervención, señor Sánchez? Sí, tal com se va parlar en la comissió de seguiment, al final, este tema del preu de l'aigua està fixat per un decret. No és el plenari qui puga decidir el govern, o jo acceptaria, si Esquerra Unida es portara una moció per a congelar la pujada de l'increment de l'IPC, com sí que ha passat en altres ajuntaments, ho acceptaria i li votaria a favor, però l'ordenança com a tal en el preu de l'aigua està regulada per un decret de rang superior, tal com ens va informar la tresorera en la comissió de seguiment. Podem fer política en aquest tema, però la política que siga real. Portem una moció per a congelar el preu de l'aigua i assumir l'Ajuntament de l'IPC,
ho planteja l'aire. Jo crec que n'hi ha que ser realistes i n'hi ha que ser operatius i al final una ordenança reguladora el que ve és a donar una seguretat en l'abastiment i a evitar problemes jurídics que ja n'havien tingut prou en els preus de l'aigua. Des de Compromís el que tenim clar és que cal respectar la legalitat vigent, intentar que allò que aprovem en este plenari siga coherent i respecte la legalitat per evitar problemes futurs que sí que ficarien en perill l'economia de l'Ajuntament i que si hi ha propostes per a millorar, per a rebaixar els preus, que siguin propostes realistes, com per exemple una moció per a congelar el preu de l'aigua, per acord plenari, buscant els recursos del pressupost municipal. Eixa seria una proposta viable si parlem de preus, però en tot cas el que no podem és anar contra el decret que és el que fixa esta condició de que els preus se vagin ajustant a l'IPC anualment i també el plec, perquè el plec és estricte també en eixa medida. Qualsevol altre tema que intentarem modificar, pues es portaria a una situació jurídica i a tindre novament problemes amb el lío de l'aigua. I per a líos d'aigua ja han tingut prou i els responsables polítics no hem sigut Compromís i, per tant, en eixa mateixa línia anem a actuar, en no provocar problemes judicials futurs a l'Ajuntament de Silla, perquè la sangria de sentències judicials que hem tingut que veure en les últimes dècades crec que tampoc no és una solució favorable als interessos generals de l'Ajuntament de Silla i del nostre poble. I en aquest camí ens trobarà. I per a cercar solucions, per ajudar a les persones que més problemes tenen per a pagar el rebuig de l'aigua i de la llum, es trobarà. Però per a muntar líos i problemes amb les concessions d'aigua, ja li dic que no ens trobarà Compromís. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyora Ventura. Sí, moltes gràcies. Com diem, aquests dos punts estan íntimament relacionats i jo aclariré el següent. Mira, el Partit Popular estem totalment d'acord en que el que contamina paga i el que contamina més que pague més. O sigui, en el principi estem totalment d'acord. El que a lo millor no estem tan d'acord és després com se desenvolupa això i en l'ordenança que se planteja ara, en l'actualització de la manera que se planteja, i en l'increment de tarifes que n'hi hagué en el seu moment, però sobretot perquè se van incluir en aquest moment 120 empreses més. Mire, nosaltres tenim així l'estudi que va fer en el seu moment el tècnic corresponent i ja aclaria que n'hi havia 4 nivells. Les empreses que tenien vertits, que emitien vertits o potencialment de contaminació alta, els que eren de graus mig, el que era de grau baix i el que s'introduïa per primera vegada eren aquells que tenien vertits que ni siquiera arribava a nivell baix, que era assimilable a domèstics. I ahí és quan ja nosaltres vam plantejar de la necessitat de que s'incorporaren aquestes empreses, perquè són normalment xicotetes empreses que tenen, com diu el seu propi nom, un tipus d'activitat que la capacitat de contaminació és, vamos, assimilable a domèstics, segons la pròpia normativa. Per tant, ahí és on estàvem plantejant nosaltres que tal vegada no era necessari posar-los aquesta tarifa a les empreses, entre altres coses, perquè segons l'informe del mateix tècnic, la recaudació que en aquest moment se feia per esta ordenança en l'últim any i en els últims anys estava al voltant de 74.000, 73.000 euros, quan el propi estudi que feia el tècnic respecte a lo que era el cost del servici era també de 74.000 euros aproximadament. Per tant, ja n'hi havia una equivalència entre el que s'estava recaudant fins a aquest moment i el que costava el servici. Per tant, el fet d'introduir
I si estem 20 empreses noves, que a més no eren empreses que tenien un potencial de contaminació important, tot el contrari, eren assimilables a domèstics. Per tant, és el que ja en el seu moment varen plantejar que no ens pareixia raonable. L'ordenança que avui vostès plantegen, evidentment, mantenen aquesta proposta que vostès varen fer en el seu moment i, a més, incrementar en el 6,8%, que com ja hem manifestat abans, també considerem que no era necessari. No és que no estiguem d'acord en que en el principi de que qui contamine pague, sinó que estem totalment d'acord i que el que contamine més, que pague més. I, per tant, que se cobre el que costa el servici. Tornarem a demanar xifres actualitzades sobre el cost d'aquest servici i el que s'està recaudant per aquesta taxa. I veurem quines són les xifres. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura, senyor Cuenca. Bé, gràcies, senyor alcalde. Mire, en una prestació patrimonial, el servei que es presta no pot ser superior al cost que s'està oferint, ni viceversa. És a dir, no pots recaptar més del que has de recaptar i tampoc has de recaptar menys perquè tampoc has de pagar gent del poble per un servei que no se li presta d'ells, m'entén? És a dir, hi ha un equilibri. Si tu afegeixes els no assimilats domèstics, pues el que has de fer és recaptar. No és un cost excessiu perquè, a més, és un grau de contaminació mínim, el qual no vol dir que no puguem contaminar. I no té sentit que jo tinga 4 naves així i 2 naves així que siguin assimilats domèstiques i no tinga que controlar-les quan estic contant les demés en la mateixa registre d'Arqueta. Per això, i se l'explica això que va fer en aquell moment. I la redacció que n'hi ha ara torna a aquest origen per aclarir les coses millor. Però bé, hi ha una cosa que m'està preocupant, senyor Ventura. Diu vostè que això ha pujat un 6,8%. Això no ha pujat un 6,8%. Això és l'aigua via l'acord del decret i demés. Per tocar la prestació patrimonial esta, té que vindre a plenari. I no ha vingut a plenari, no n'hi ha increment. És a dir, jo crec que vostè està equivocat, això no s'augmenta. No. Té que vindre a plenari. En octubre passat. Bé, vale. No s'augmenta per decret. Si al final el cost és superior, nosaltres rectifiquem. Si és inferior, hem d'augmentar-lo, evidentment. Vale? Però el que s'està intentant fer en això és que el cost que costa controlar tots els vertits que n'hi ha en tots els polígons industrials de Silla, que a més té una particularitat de disseminat molt gran, sigui el que és i ja està. O sigui, si tingués un polígon enorme com la Ford i pogués pràcticament en 6 arquetes controlar-lo, doncs potser molt més pressupost ho podries fer. Però no estem parlant de recaptar més ni menys. És a dir, tantes empreses n'hi ha en els polígons, tant cada una, tant costa el servei i ja està. Que pugui ser més eficient o menys? Ja li dic jo que els 120.000 euros que n'hi ha pressupostat no se recapten. Perquè està aquí mirant-ho en la tesorera de la setmana passada i no pleguen els 100.000 euros la recaptació, és a dir, està per baix del cost. I veurem com ho ajustem. Segurament a lo millor la diferència siga l'IPC que no s'està aplicant i demés. Però hem de tenir en compte perquè si no està assumint el pressupost de l'Ajuntament, algo que no hauria d'assumir. Però és l'ordenança que aprovarem en el seu moment. És la prestació que hem de fer per evitar els abocaments, és el control que hem de pagar i és una quantitat mínima, és a dir, estem parlant de 100.000 euros per controlar 300 i escaig o 400 empreses i per tant, jo crec que no és una discussió tan sucosa com l'altra, no? Per tant, aquesta és la proposta, tornem a la inicial, que se va aprovar el 2019, en aquell plenari del 2019 i escolta, i si tenen alguna cosa que afegir per millorar, quan torni a haver exposició pública i al·legacions, ho presenten i ja està. Moltes gràcies. Alguna intervenció més? Sí, vamos a ver un poco por aclarar conceptos. A nosotros nos da igual cómo se llama la empresa que pueda estar gestionando el servicio. A nosotros nos da igual que sea Aguas de Valencia, que sea Aguas de Barcelona o el Sunsun Cordo. ¿Vale? A nosotros nos da igual, y lo hemos dicho siempre, por activa, por pasiva. Parece ser que además se le hace responsable a Esquerra Unida de la adjudicación hacia, en este caso, Hidracua, cuando, que yo recuerde, para obtener o ser adjudicatario uno necesita mayoría absoluta. Y creo que en 2005
Esquerra Unida solamente tenía un concejal, y luego cuando se volvió a anular y llegó en el 2010, creo que Esquerra Unida no tenía ni representación en el consistorio. Por tanto, lo que anuló el juez, que es la adjudicación de 2010, es que Esquerra Unida ni existía en este consistorio. Por aclarar algunos conceptos, ¿no?, donde continuamente se nos repiten con muchas cosas continuamente. Nosotros lo que hemos planteado siempre es que los pliegos eran obsoletos. Y es cierto que esos pliegos los votó a favor en su momento Esquerra Unida, como también lo votó Compromís en aquel momento. ¿Vale? Pero querer seguir utilizando unos pliegos que nosotros decíamos por activa y por pasiva que eran obsoletos y planteábamos dos opciones, o remunicipalizar o si alguien quería continuar con la privatización, volver a redefinir unos pliegos, entendíamos que esas dos opciones, aunque hubiese una que no nos gustase, eran más sensatas que seguir con estos pliegos. Porque, volviendo a lo que tenemos aquí, tenemos ahora incrementos de tarifas de precios, señor Iván, que sí que se han traído a este pleno en la ordenanza de vertidos, que se ha incrementado el 6,8 también, se ha incrementado también la ordenanza y la de prestación patrimonial en la parte de saneamiento también un 6,8, y con lo que hemos aprobado anteriormente, cada año seguiremos incrementando los precios según el IPC, con el agravante que en la parte del abastecimiento, que es el 95% del ingreso, nos volverá a pasar lo mismo, se nos ocultará, lo llevará la empresa directamente y se aprobará la subida de precios. Pero luego, además, como veremos luego a continuación con los servicios que venimos aquí, cuando tengan cualquier incremento de coste en alguna parte muy concreta, nos pedirán el reequilibrio económico-financiero. Mire, subimos las tarifas un 6,8% en la ordenanza de vertidos, en la ordenanza de saneamiento, en la ordenanza del agua. Cuando hay otros ayuntamientos, gobernados por Compromís, como es Joan Ribó en el Ayuntamiento de Valencia, que se han congelado. A lo mejor es porque todavía le queda parte de ese origen comunista a Joan Ribó y por eso no ha votado a favor. Sí, sí, sí. Señor Ventura. Fue secretario general. Vaya terminando, por favor. Perdón, discúlpeme. Señor Mateos. Señor Mateos, vaya terminando. Fue secretario general del Partido Comunista. Por tanto, nosotros tenemos claro cuál es nuestro planteamiento y por eso nosotros votamos en contra tanto de la propuesta anterior como de esta que se trae aquí. Muchas gracias, señor Mateos. ¿Alguna intervención más, señor Ventura? Sí, simplemente per a aclarir-li al portaveu i regidor d'Hisenda que, com vostè ara crec que ha recordat posteriorment, en el mes d'octubre se va dur esta ordenança on s'aprova inicialment i ahir sí que duia una variació de l'increment del 6,8%. Per tant, a banda de tot el que estàvem parlant, de l'al·legació que vostès mateixos han presentat i que suposa una modificació de l'ordenança, encara que avui no s'incrementa un 6,8%, avui sí que és l'aprovació definitiva d'aquesta ordenança que arreplega l'increment del 6,8% per a l'any 2022 d'aquestes tarifes i per a l'any 2023 d'aquestes tarifes. I, per tant, això és també el que se manifestàvem en contra i més tot el que hem argumentat en la intervenció inicial, que no repetiré per no allargar el punt. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Per acabar, senyor Cuenca. Bé, bueno, si, senyor Mateos, si Ribó estava en el Partit Comunista de secretari general i acabat en Compromís, suposa que serà perquè no estaria a gust, no? Pues bueno, pues algú només l'haurà passat això. Mire, el tema de l'aigua és recurrent en tots els aspectes, ¿vale? És a dir, vostè pot contar les milongues que li dona la gana, sí, depèn de la gent. Això comença el 2005. Amb vostè tenia dos regidors. I vostès comencen una licitació per adjudicar el servei de l'aigua. I n'hi ha dues empreses, Aquagest i Aguas de València. Per un tema de pactes s'acaba portant Aquagest, però l'adjudicatària que vostè proposa venir a Aguas de València, que és la concessionària que n'hi ha ara. I això ho inicien vostès, no? Vostès no ho diuen anem a recuperar el servei, anem a... No, d'això nada, no vinguen ben en milongues a la gent, eh? No, senyor, vostès el que volien era adjudicar-li Aguas de València. I al final el jutge qui diu és Aguas de València. I hem complit el que diu el jutge. I si els plecs regeixen ara, no és perquè nosaltres no volíem, sinó perquè els tècnics diuen que jurídicament el juzgat diu que els plecs segueixen regint. I en algunes qüestions s'aplica la llei de contractes que estava vigent en aquell moment.
I respecte de la municipalització de l'aigua, pues bueno, hem de patir ja moltíssim. Però és que, senyor Mateos, això costava 20 i pico milions d'euros, segurament, muntar una empresa d'aquest nivell, pagar, l'estudi que el tinc en casa, és a dir, no és que m'estic inventant, un dineral, pagar indemnitzacions a la concessionària que estava, el lucre cessant a la que havia guanyat el Xui i altra vegada ficar-se el líos. Això és el que vostè no conta a la gent, que seguirien 25 anys en líos judicials. Això no serà el millor que tenim, però per lo menos ja està desjudicialitzat, que això és un avantatge important. I ara anem a intentar treballar, perquè en aquest lío no ens en fiquem nosaltres, ens ficarem. Però no vinga vostè llevant-se les mans, com si vostè no hagués fet res, i Esquerra Unida era, i Joan Ribó baixa perquè era comunista. No, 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 no s'enganya. Sou bonics amb vostès, en l'any 2015 o 2004, 2004-2005. I li ensenya l'altre dia el paper qui firma l'adjudicació. No se va atrever a firmar-la l'alcalde d'aquell moment, suposa que o per delegació o perquè ho fora. Però firmar una persona que era del seu partit. I comença, en ICE, protocol, comença tot. I d'aquells polvos, estos lodos. Per tant, lleve les medalletes ja, senyor Mateo. Jo li compro la de municipalització, que m'ho gastaran 15.000 euros en un estudi i al final a mi no m'ho va convencer. Ni a mi ni a la majoria del plenari. Per tant, anem a ser sincers en aquest aspecte. I els plecs que vostè firmarà en aquell moment són els que regeixen perquè no poden regeixer-ne cap altres. Ni més ni menys. Vostès se s'omplen la boca de municipalitzar el preu que siga. No, perdone. Per què no municipalitzaran la piscina coberta quan la feren, que també és d'aquella època? Per què no la feren municipal? Ah, no. Concessió i pa que fora? Que està vostè parlant precisament de la piscina municipal que ve després, quan són vostès els que la construïren, estiguen vostès en el govern i la externalitzen a una empresa externa. Gràcies. Per tant, rigor. Bé, ara sí que ha acabat en aquest punt. Vots a favor? Vots en contra? Moltes gràcies. Passem a l'altre punt de l'ordre del dia. El 2.6. Contracte servei de neteja viària i recollida de residus sòlids urbans al terme municipal de Silla. En aquesta moció el que es va aprovar és la pròrroga del contracte servei de neteja viària i recollida de residus sòlids urbans al terme municipal de Silla, adjudicat per l'Ajuntament en data 26 de febrer del 2013. Bueno, en resumen, el que ve a dir és que en gener, en este pròxim gener, se tenia que haver contractat una altra empresa. S'estaven fent els plecs de condicions durant uns 6-7 mesos, crec que duen fons. Al final no ha hagut un entendiment entre les dues parts, el que és la part de l'empresa i el que és l'Ajuntament, i s'ha decidit de forma pactada que cada un va a sa casa i començar l'Ajuntament altra vegada a confeccionar de nou uns altres plecs de condicions. El que s'està duent així és només la pròrroga, que va continuar l'empresa actual, va continuar mentre no estiguen aquests plecs i mentre no se publiquen. Alguna pregunta? Sí. Sí, nosotros no llegamos a entender que hagamos una pròrroga sin definir el tiempo concreto que dure la pròrroga. Entonces no sabemos si es que eso es una interpretación que hacemos nosotros de la documentación, pues así se prorroga el servicio sin fecha concreta o plazo. Sí, bueno, usted lo sabe porque ha sido concejal también competente cuando se estaban limpiando edificios, que estuvimos 10 años con una empresa. No es, ya le digo que no voy a estar 10 años en precario con una empresa, y seguramente esta prórroga pues será todo aquello que nos cuesta hacer los nuevos pliegos de condiciones. Yo le digo que mi objetivo es que estén antes, durante el año próximo. Lo que usted dice, pongamos un periodo, pongamos un año, medio año, 12 meses, no es necesario. Es usted lo pregunta, yo le respondo, no es necesario. Mi pregunta es, no es lo mismo, con la empresa de limpieza de edificios estábamos en precario y no había contrato, sino que me corrijan, o a lo mejor estoy equivocado, yo no tengo la verdad absoluta, y aquí sí que estamos formalizando un contrato sin una duración determinada. Y lo entiendo que es así. Interventora, ¿se puede denominar formalización de contrato una prórroga? Yo creo que no. Vamos a ver, ahora se está haciendo correctamente. Con la limpieza de edificios no se hizo correctamente. No es lo mismo. Es decir, estaba en precario porque no hubo un acuerdo de...
Estaba en precario porque no hubo un acuerdo de prórroga, que era lo que se tenía que haber hecho cuando el contrato finalizó. Por lo tanto, lo que se está haciendo ahora es jurídicamente correcto y económicamente correcto. Con la limpieza de edificios municipales no se hizo correcto. Mi pregunta es, ¿se hace sin ningún plazo determinado? Ya te contesté en la comisión, el plazo es hasta que salga la nueva licitación. Es decir, vamos a ver, estamos en la época en la que estamos, pero ya obligación de sacar el pliego será en el momento en el que el pliego se pueda licitar en condiciones correctas y no quede suspenso. Si ahora, evidentemente, no hubiesen elecciones municipales en mayo, pues el pliego se tendría que sacar en febrero o en marzo. Y si no, pues ya saben los informes de advertencia que correspondan, si tardamos 2 años en sacarlo, que espero que no. Moltes gràcies. Alguna pregunta? Alguna pregunta? Passem. Això s'aprova? S'aprova? Vale, doncs vots a favor. Vol intervencions? Ah, vale. Senyor Mateos? Sí, nosotros, vamos a ver, entendemos que jurídicamente el contrato se tenga que prorrogar, pero lo que no entendemos es que haya una prórroga sin un plazo determinado. Principalmente porque este servicio en los últimos años está dando unos problemas importantes en el propio municipio, donde son muchas las quejas que venimos recibiendo del estado en el cual se encuentran los contenedores, ¿no? Es decir, yo creo que lo más agravante que hemos podido ver ha sido incluso este fin de semana, en estas fiestas, donde incluso hemos visto cómo los contenedores, los días previos a Navidad o a Nochebuena, se encontraban llenos. Y la gente se han encontrado luego todos los contenedores desbordados, la gente metiendo en la de residuos, en la orgánica, el resto de residuos. Y yo creo que ha sido una fotografía que hemos tenido en nuestro municipio el fin de semana pasado, que claro, a uno le choca que vengamos planteando una prórroga donde no se establece ningún plazo determinado. ¿Por qué? Porque la gente tiene la sensación que nuestro pueblo, nuestro municipio, es un municipio que ha perdido en calidad en cuanto al servicio de recogida de basura y de limpieza diaria. Es decir, son muchas las personas que van al Parque del Alteró a celebrar cualquier evento y se encuentra todo eso lleno de envases, de papeles, de papeleras colmatadas, y no se ha procedido a la limpieza como corresponde. Pero es que además vemos cómo, si uno pasea por nuestro municipio, los contenedores dan vergüenza en el estado en el que se encuentran. Por tanto, de aquellos contratos que cuando se empezó el mandato se decía que se iba a ver de qué manera se iba a proceder a una innovación para controlar el tema del cuarto contenedor, a ver que después de más de 3 años no hemos hecho nada y además nos vemos obligados a tener que prorrogar el servicio sin saber cuándo lo vamos a licitar, pues la verdad es que nosotros no lo entendemos. Es decir, se hizo un contrato menor para ver el proyecto de recogida de basura que este municipio Silla iba a tener, ¿vale? A nosotros se nos achaca de habernos gastado un contrato por primera vez que hacíamos una auditoría del servicio de agua potable de 15.000 euros. Pues ustedes han hecho un contrato que lo van a tener que resolver, donde a una empresa se le va a pagar la mitad de lo que tenían contratado por no hacer nada. Eso en el ámbito administrativo la verdad que es muy fuerte, pero es cierto, ustedes van a resolver un contrato con un contrato que ustedes decidieron la empresa que querían que les hiciese el estudio del proyecto de recogida de basura, y por lo que se ve ha sido el mayor fracaso de este gobierno. Pero además eso tiene como consecuencia que este gobierno va a seguir con un servicio donde las quejas se reiteran día tras día, dada la situación que tenemos en nuestras calles. Por tanto, si ustedes nos vienen con esta propuesta y nos preguntan qué vamos a hacer, pues evidentemente nosotros vamos a votar en contra de esta prórroga, que además es una prórroga indeterminada. No entendemos que la prórroga, aunque podamos entender que haya una circunstancia temporal como son unas elecciones, pero se podía haber establecido una prórroga máximo de 2 años, tiempo más que suficiente para comprometer tanto al equipo de gobierno saliente para trabajar como para el que entre
en el servicio que se considera que se tiene que tener. Claro, ir a una prórroga donde no determinamos el tiempo, pues evidentemente a nosotros nos preocupa. Gràcies, senyor Mateos. Senyor Sánchez. Sí, qui me coneix sap que no m'agrada deixar per a demà tot el que es puga fer avui. Entenc la part tècnica, però també cal dir-li al govern que cal prioritzar les tasques, perquè la part tècnica són persones que tenen uns horaris, que fan unes tasques i, en definitiva, la neteja viària i la recollida del FEM pues, són serveis bàsics del nostre municipi que són necessaris i que sí que afecten en el dia a dia de les veïnes i dels veïns. És cert que hi ha la sensació de que l'empresa que presteix el servei en l'actualitat podria fer-ho millor i que hi ha que exigir un millor servei de neteja de les vies públiques. També he remarcat en diferents ocasions que este poble necessita un pla de gestió de residus, no sols per a veure com s'optimitza l'espai, sinó també com s'educa la població en el reciclat i en no depositar o no toca els diferents tipus de residus. Torne a dir que no m'agrada fer patada llevant o deixar per a més endavant coses que s'haurien d'haver fet amb previsió i planificació. Així que, tot i entenent la part tècnica, perquè en definitiva són els que han de tirar-ho endavant, sí que el meu vot en contra és més que tot per a la falta de priorització o de planificació en un contracte que és molt important perquè en definitiva ve a adjudicar el servei de neteja dels carrers i també de la recollida del FEM com a un servei bàsic i essencial del dia a dia dels nostres veïns i veïnes. Per tant, tot i això, entenent la part tècnica, val? I que al final són persones, pense que la part política també ha d'estar per a poder prioritzar els assumptes de màxim interès i els serveis essencials. Desconec les raons per les quals han acabat o han trencat el contracte amb l'empresa que estava estudiant i les condicions de millora, d'adjudicació i de licitació per a tindre en un futur un millor servei. I no sé si ara van a tornar a contractar-ho externament amb una altra empresa o si realment van a ser els propis tècnics de l'Ajuntament qui facin un estudi de les necessitats que hi ha en quant a neteja i recollida de FEM per a poder establir aquestes bases en els plecs de condicions. Moltes gràcies, senyor Sánchez. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, pues estem davant d'un punt en el que s'està plantejant la pròrroga del servei de neteja viària i de recollida de residus sòlids, que probablement és el contracte de més import que té de cost l'Ajuntament en termes anuals. És un contracte el que està en l'actualitat, que ve de fa molt de temps, durant 10 anys ha estat en vigor, i que vostès ja sabien que aquest contracte finalitzava la seva vigència, per tant, a 31 de desembre de 2022, ja d'ací pocs dies, i que això se sabia des de fa molt de temps. Per tant, lo lògic haver assegut que en temps vostès haveren prioritzat per a que els plecs de licitació del nou servici haver estat en temps i forma. Per a la qual cosa vostès varen contractar una empresa per a que se dedicara precisament, donat la càrrega de treball dels tècnics de l'Ajuntament, vostès varen contractar una empresa per a que redactara aquests plecs, tant els plecs de prescripcions tècniques com les clàusules administratives. Bueno, i el cas és que arribem a final d'any i aquests plecs no es disposem. Varen preguntar en comissió informativa de quin eren els motius de que els plecs no estagueren. I bueno, se donà alguna resposta,
en el sentido de que, bueno, se había demandado una serie de cambios a lo que había preparado la empresa consultora y que, bueno, esos cambios, posteriormente, la empresa no los había hecho. Pero no sabemos el contingut de esos cambios que se demandaban y por qué la empresa no volvió a hacerlos. Y van a decir que incluso la empresa en un principio no volía aceptar la rescisión del contrato de manera mutua, pero que finalmente sí que va a aceptar esa resolución del contrato. Ens agradaria saber quins són els motius de per què allò que prepara la empresa no es considera, la empresa consultora no es considera convenient, i quin és el motiu de per què aquests canvis que se demanaven per part dels tècnics no estan damunt de la taula. Voldríem saber quin és el motiu. Perquè, clar, vosaltres que hem estat revisant la informació que està en l'expedient, fins on hem pogut arribar és que hi ha un informe del tècnic de mig ambient del mes d'agost on parla d'això. No diu quins són els motius exactes, però sí que diu que no s'han arreplegat les consideracions corresponents. Però del mes d'agost? Del mes d'agost al mes de desembre no hem avançat res? Bueno, pues és el que efectivament és un problema. Jo entenc que arribada a aquesta situació, tècnicament se planteja la pròrroga del contracte, però és que la qüestió no és... Arribats així, toca la pròrroga, clar, pues, jurídicament és lo més acertat. Però per què hem arribat fins així? Això és la qüestió. Perquè això se sabia que se vencia, no és algo que té una finalització que no se coneix. Se sabia des de fa molt de temps que el contracte finalitzava el 31 de desembre del 2022. I ara se trobem en que els plecs no estan preparats. Espero que vostès puguin donar alguna resposta. Gràcies. Sí, bueno, per exemple, el que us estava preguntant abans, i això ha sigut el punt de fricció, realment, el que ha fet trencar, el que nosaltres des d'agost estem demanant a l'empresa una sèrie de paperassa, l'empresa no s'aporta aquesta paperassa que nosaltres li diguem per a poder estudiar els costos que realment venen en l'informe, i al final pues, tota una sèrie de reunions, inclús en intervenció, secretaria, i al final no hi ha un acord i ja està, i no passa res. Si anem a començar ja mal, pues, se trenca i no passa absolutament res, d'acord? I aquest és el motiu. Alguna intervenció més? Sí? Sí, però és que, senyor alcalde, el problema és que ustedes són els que eligen aquesta empresa, no és una licitació. Se supone que ustedes la eligen perquè se supone que viene avalada por la experiencia y por todo, ¿no? Entonces, y luego además le decimos, pues mira, no entreguen nada, ¿vale? No hacen lo que queremos, pero reservemos por mutuo acuerdo y te pagamos el 50%. Es decir, hemos pagado aproximadamente unos 6.000 euros, si no recuerdo mal. Tanto, claro, como comprenderá, a nosotros un poco pues nos llama la atención, ¿no? Y que, claro, que ahora sea esta empresa la responsable de que realmente nos veamos obligados a tener que prorrogar un servicio con los problemas que viene generando en el día a día en el municipio, pues hombre, algo de responsabilidad política habrá. No todo es de los técnicos, digo yo, porque claro, cuando nos hacemos la foto, a veces a los técnicos los apartamos para poder salir bien, ¿no? Entonces, claro, pero cuando tenemos el problema es que de repente ponemos a los técnicos delante, los ponemos así y le decimos que esto es de los técnicos, que yo no he dicho nada, que ha sido los técnicos. Entonces, claro, estamos aquí en un pleno y entendemos que nosotros a que le tenemos que preguntar, en este caso es a la parte política. Entonces, claro, y luego encima cuando preguntamos, vale, ¿tenemos que prorrogar durante cuánto tiempo? No lo sabemos. Queremos hacerlo pronto, pero no sabemos. Pues a lo mejor será 1 o 2 años. Y claro, y a la gente le dice, mire, aguanta el servicio, aguanta la porquería muchas veces en los contenedores de tu casa, ¿sabes? Con todos los problemas que tenemos, porque he tenido un problema con la empresa, pero no es problema mío, ha sido del técnico. Y encima, no te preocupes, que yo te lo voy a arreglar pronto. Le dices, ¿pero cuándo? Y dices, no lo sé, pero pronto. Entonces, claro, nosotros aquí como oposición nos quedamos un poco que no sabemos cómo interpretar lo que traemos aquí en esta propuesta. Por tanto, nosotros creemos que esta prórroga en ningún momento
aclara la incertidumbre que tenemos y que, todo lo contrario, aporta más incertidumbre. Porque si usted a mí, alcalde, me dijese, mire, yo voy a hacer una providencia y aunque yo los pliegos, yo no lo adjudique en mayo o en junio por entrar, teóricamente, está el gobierno en funciones y el cliente tendrá que hacer la adjudicación, yo voy a definir si yo quiero continuar con un servicio o lo quiero dotar económicamente con mayor importe y voy a definir los pliegos y quiero que el pliego esté publicado como máximo en abril o en marzo. Bueno, pero sabemos un poco a lo que vamos. En estos momentos es que encima de la mesa no hay ningún cronograma. Muchas gracias. ¿Alguna intervención más? Señor Ventura. Sí, muchas gracias. Mire, yo no sé, entenc que puga tindre vostè pressa, però jo li demanaria que, o sea, estem davant d'un plec molt important i d'un contracte molt important. En la comissió no se mos va aclarir, salvo el que ja li he dit en la meva primera intervenció, i vostè ara tampoc és que hagi aclarit massa. Diu que l'empresa se li demana una sèrie de paperes que no ha portat i, bueno, no sé, estem en el pleno de l'Ajuntament. No sé, explique en algo més de detall, no? Que és, quina és la documentació que se li ha demanat a l'empresa i que no l'ha aportat. I si no, mos la passen per escrit. Però crec que això és prou rellevant. Mire, o sea, com dia abans, o sea, això se coneixia en fa molt de temps que s'acabava el contracte. I per tant, pues, bueno, els plecs haurien d'haver estat preparats en temps i forma per a poder fer la licitació com correspon. Perquè, a més, bueno, estem davant d'un contracte que vostès ja modificaren. Vostès ja modificaren per la introducció del contenidor marró, que efectivament, com vostè sap massa bé, ja li ho vam anunciar en aquell moment, bueno, pues està seguint un problema important. Està seguint un problema important perquè el contenedor marró s'arreplega cada dos dies en vez de arreplegar-lo una volta cada dia, i això pues, suposa que el contenedor ixe sempre està ple, a banda de l'ús que puga fer alguna gent, però, o del mal ús, però el contenedor està sempre ple, s'arreplega cada dos dies, a més en l'estiu, en més encara, pues, la mala olor provoca problemes tant per als veïns com per als establiments comercials i, bueno, i a més, aquesta modificació ens està costant 170.000 euros més ara. Per tant, estem tenint un pitjor servici i amb un major cost. I aquesta modificació ja la van fer vostès. I tot això ara, a més, se va prorrogar. Per tant, bueno, estem davant una situació que tècnicament, ara jurídicament, ja no queda una altra. Però que, efectivament, el que vostè té que entendre és que per part nostra pues no estiguen conforme s'ha estat gestionant tot això. Perquè al final la conclusió és anem a prorrogar un contracte d'algo que ja ens està costant més diners i, a més, en pitjor servici. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, anem a veure. Començar pel principi. Sí que hi ha una previsió de que això se té que fer i és quan se fica el pressupost de l'any 2022. Ara fa més d'un any el contracte per a poder gestionar un servei extern que ajudi els tècnics a elaborar un plec en condicions. És a dir, fa un any ja estem pegant els passos corresponents. Se busca l'empresa esta perquè se creia que era una empresa molt solvent d'aquest aspecte, però al cap del pas del temps el que se demostra és que el que l'empresa porta no convenç els tècnics. Els tècnics ens ho diuen i nosaltres no s'amaguen res dels tècnics, senyor Mateu, se fiquem davant i donem la cara, perquè això ve un plenari. I que l'última decisió la prenen els polítics. Si els polítics haguessin dit això va avant, els tècnics haguessin anat avant en el que n'hi ha, però no haguessin estat convençuts. Per què? Pues perquè en el ple que fiquen no fiquen unitats de persones sinó d'hores, perquè no ficaven penalitats per a poder controlar l'empresa en cas de que incomplira, cosa que nosaltres consideraven que sí que s'havien de ficar. I quan hi ha un desacord d'aquest nivell, pues el millor és trencar el contacte i no seguir endavant. Què estem pagant d'aquests 5.000 euros? La documentació que ha recopilat aquesta empresa i que ara tenim nosaltres per a poder gestionar un altre contracte. Però què és millor? Precipitar-se i fer un mal contracte per 10 anys a més d'un milió d'euros o parar, reflexionar, prorrogar el que tenim i fer un contracte com correspon a aquest poble? Nosaltres hem optat per lo segon i donem la cara políticament per això. No volem un contracte com el que estem gestionant fins ara,
que se va a fer fa 10 anys, en les circumstàncies que se va fer perquè no se podia fer d'altra manera i que m'està davant pel·lant de l'empresa perquè els recursos que se li paguen en el seu moment ells diuen que era el que n'hi havia, per tant, estaven fent la feina que se li estava pagant, s'ha tingut moltes rinyes en ells, s'ha interpel·lat moltes rinyes en ells, s'ha pel·lat molt en ells, però al final les coses més o menys van funcionant. Se podem esperar un any i mig o mig any i deixar un contracte per llarg plaç en condicions, amb una remuneració correcta, amb un increment que siga beneficiós, amb tots els defectes que estem mirant ara, se puguen corregir i que tinguem un poble net en la part urbana i que els residus s'arrepleguen d'una manera correcta, on hi hagin camions nous que estiguin fent la feina, on hi hagin granadores com cal i no el que tenim ara, on hi hagin personal capacitat per fer les coses. Com que no? Doncs això és el projecte que tenim. I antes que fer un mal projecte, preferim parar i fer-ne un nou. Per què? Perquè estem jugant-se molts diners per un futur molt gran. I clar que estem acostumats a projectes que no estan licitats. Ja hem tret antes el de la neteja d'edificis públics. Se passa 10 anys en precari, senyor Ventura. I no n'hi ve ni contracte. I nosaltres, aquesta legislatura, l'hem arreplegat, l'hem ordenat i l'hem licitat, com cal. I ja està arreglat. Però ho hem fet sense precipitar-se, perquè precipitar-se porta conseqüències nefastes. Si tries mal, si t'equivoques en els plecs, si no ordenes bé el que vols fer, si no tens clar el que vols fer, si no tanques tots els plecs d'un contacte complicat, doncs al final acaba passant el que està passant amb els ajuntaments. València, la licitació la té parada per recursos. Cullera, que és una tepa molt important, també li està passant el mateix. No volen caure ni sa trampa. Preferim parar, rectificar i fer les coses com cal. Que això políticament té un cost? Sí, el no enganyar-se. Jo prefereixo pagar aquest preu polític de retrasar-me 6, 7 mesos, 8 mesos en preparar la licitació i que quan tingui aquest contracte isquen totes les garanties i condicions. A tindre que agafar alguna cosa que no m'agrada, que no li està agradant als tècnics i que no va ser executat com cal. Per tant, això és la decisió que hem pres, ni més ni menys. Moltes gràcies. Ha quedat meridianament clar, senyor regidor, senyor portaveu del PSOE. El contenedor marró en el contenedor del resto està seguint un problema en totes les poblacions. Vull sincerar més junts si agafeu el llevant i l'obriu per la meitat, així entre grans poblacions d'esta comarca en grans problemes. Mal de todos con solo de tontos? Pues no. N'hi haurà que solventar el problema, sí. N'hi ha que fer més pedagogia, com vostè sempre diu, senyora Sánchez, té raó. Però és que a la gent li costa molt. Nosaltres fa un parell d'anys el ficarem aproximadament un any i mig, la gent encara està, però si ja és un dels pocs pobles que està encara, la gent està utilitzant-los de bona manera. Silla l'altre dia, ens van treure les dades, en què Silla és la tercera població, la quarta població de la comarca que més... Tones recicla. Sí. La primera, quart de Poblet, Paiporta... Claro. Entonces, no estarem fent-ho tan mal quan és la quarta població de la comarca que millor recicla. Entonces, bé, se pot millorar com tot en esta vida, d'acord? I senyor Ventura, quan jo conteste i sintetitzi la contestació, si a vostè no li agrada és una cosa, però no em digui a mi el que tinc que contestar-li. No vaig a passar-me 10 minuts contestant-li una cosa que no va faltar en un minut contestar-li, d'acord? Vostè encarregues de vostè, faig l'espeig que tinga que fer i jo faré el meu. Vale. Vots a favor? Vots en contra? Moltes gràcies. Sí. Concesión servicio de la piscina cubierta municipal de Silla, aprobación restablecimiento económico financiero relativo al coste de los suministros de gas y energía eléctrica. Manoli, ¿quieres hacer alguna explicación, señora interventora? Ya la hizo en su día en la comisión informativa, pero si quiere sí. Un poco por encima. Sí, pues tal y como se explicó en la comisión de... No, fuera de territorio, ¿no? Sí. Se trata de proceder a la aprobación del restablecimiento del equilibrio económico solicitado por la empresa concesionaria a la vista del incremento, sobre todo desde el mes desde junio, ¿no? Julio, de los suministros energéticos, de tal forma que, tal como nos manifestaron, ellos consideran que textualmente, que en la actualidad, debido fundamentalmente a la guerra entre Ucrania y Rusia, se ha producido de manera sobrevenida e imprevisible un aumento inasumible por parte del adjudicatario de los costes energéticos, lo que dificulta enormemente la viabilidad de la apertura diaria de la piscina municipal. A la vista de eso, y tal y como ya se expuso en el expediente de modificación de créditos para dotar de crédito
necesario para proceder ahora a adoptar este acuerdo, lo que se ha hecho es sobre la base de facturación real y no estimada, y teniendo en cuenta facturación hasta octubre, diferencia respecto al estudio de viabilidad y por ese importe proceder al restablecimiento. Si bien en el segundo punto de la parte resolutiva, y puesto que el restablecimiento siempre se ha de considerar en términos de toda la vida de la explotación y no solamente de un ejercicio en particular, se establece que en todo caso, a la vista de la rendición de cuentas que con carácter anual realiza la concesionaria, se estudia en particular la evolución de los costes energéticos y en caso de que se produzcan ahorros respecto a previsiones o de otra forma se acrediten beneficios en la explotación por subvenciones o ayudas de otras administraciones o simplemente mayores beneficios sobre los previstos, se retorne a la administración la subvención que ahora se otorga, teniendo en cuenta que al valorarse el restablecimiento económico se ha de tener en cuenta el equilibrio económico durante toda la vida de la concesión y no de un año en particular. Así pues, se establece reconocer la obligación y ordenar el pago correspondiente de 41.998,63 €. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta más de intervención, señor Mateos? Sí, nosotros tenemos varias preguntas. Una sería, a ver, la primera era, ¿en agosto en la piscina se presta algún servicio extraordinario fuera de lo que se tenía previsto? Bien, repito. Son dos preguntas. Una, nosotros en agosto prestamos un servicio extraordinario a la piscina cubierta. Esa sería una. Y dos, este reequilibrio económico-financiero que se plantea está circunscrito al periodo de febrero a octubre de 2022. Por tanto, no compromete en ningún momento un reequilibrio para el próximo ejercicio 2023. Y entiendo que en 2023 se volvería a estudiar con lo que tenemos aquí. Respecto a la primera pregunta, también creo que se preguntó en la comisión de seguimiento y la empresa dijo que siempre hay una labor de mantenimiento de las instalaciones. O sea, siempre, también el agua, exacto, el agua sí. Sí, sí, sí. Sí, o sea, sí. Sí, y luego respecto a la segunda cuestión, si ahora se resuelve hasta octubre, no sé si luego a lo largo, yo creo que el estudio de una nueva restablecimiento en su caso se tendría que dar lugar a una nueva solicitud y aportación de documentación adicional. Nos llama la atención que si en agosto el servicio es el del mantenimiento, justamente sea el mes cuyo consumo de gas sea el más elevado. Entonces, claro, ahí nosotros, nuestra pregunta es qué parte corresponde al servicio como tal y qué parte corresponde a lo mejor a una mala gestión o alguna dejadez que ha tenido la propia concesionaria. Nuestro propio estudio como tal preveía un descenso en el consumo tanto de gas como de electricidad, y es que justamente nos vamos al mes con un mayor consumo. O sea, a lo mejor habría que ver las facturas y ver si obedece a la potencia o la consumida, ¿no? O a un incremento de precio. No sé cuál de los dos términos habría que ver la potencia, ¿no? Consumida. Están las facturas, lo que pasa es que ahora no sé si habría que compararlo con un mes normal. Raquel, ¿preguntas? Sí, les pregunté es que vaig formular en la comissió de seguiment a l'empresa concessionària de la piscina coberta i també a la part tècnica. Si era habitual, abans de que transcorreguera el primer any de la concessió, fer aquest reequilibri econòmic-financer.
També varen demanar les dades actuals dels ingressos que l'empresa concessionària està tinguent a través de les persones abonades per a que no només tinguérem les despeses i els increments derivats de la pujada de la llum i del gas, sinó que tinguérem també la informació el més completa possible per a poder decidir. En aquest cas, vam preguntar també sobre les despeses d'agost. L'empresa va argumentar que les despeses d'agost eren despeses del mes anterior, ¿vale? I que realment les despeses en la piscina coberta durant agost no variaven respecte dels anteriors mesos, perquè mantenien totes les màquines en marxa per a que no se deteriore la instal·lació i perquè és important mantenir l'aigua i el que són els sistemes de calefacció de fred i calor. En realitat, no sé si això són preguntes, per tant, en el seu moment ja li vaig preguntar a la interventora que és habitual quan se produeix un equilibri econòmic i financer és esperar a quan se complís o se venç el primer any d'execució del contracte per a saber quin és el balanç d'ingressos i de beneficis de l'empresa i si hi ha hagut una pèrdua econòmica respecte de l'estudi de viabilitat. Va suggerir esperar a que es complirà aquest any complet i tindre tota la informació completa, cosa que crec que és el més rigorós i crec que és el més seriós. Així ens van informar també els serveis tècnics de l'Ajuntament que era el més adient. Tot i això, com sembla ser que l'empresa va prou ajustada, doncs van argumentar que necessitaven disposar ara mateixa d'aquest increment de la subvenció a l'explotació que se li dona per a poder mantenir el nivell i les temperatures i la qualitat del servei. Cosa que des de Compromís pensem que els contractes estan per a complir-se, les condicions dels contractes també, i els terminis i els plaços també. ¿Vale? Per tant, des del nostre punt de vista, caldria esperar a tindre tota la informació completa, tindre tot l'exercici del primer any i també els estudis de viabilitat amb la incorporació de les plaques solars que l'Ajuntament va instal·lar sobre la piscina coberta i que va produir un estalvi a l'empresa. En aquest punt, i a mode d'intervenció, el que vull també recordar és que des del primer any d'aquest mandat, com a regidora del grup Compromís vaig fer esmenes al pressupost municipal per a que se fera l'estudi previ per a instal·lar plaques solars en els sostres municipals. Si possiblement tota aquesta tasca l'haguessin tingut avançada i projectada, pues ara no tindrien que estar equilibrant l'economia o les pèrdues de la concessió de la piscina coberta, perquè tots els seus sistemes d'energia solar ja estarien produint beneficis per a sostres solars i també per a l'economia del nostre Ajuntament, no només a nivell mediambiental, sinó també per a poder ajudar a les instal·lacions públiques a funcionar d'una manera autònoma. Per tant, nosaltres abstindrem en aquest punt, entenem la posició de l'empresa, però pensem que l'Ajuntament hauria de esperar a l'any a la vista de l'execució del contracte per a tindre tota la informació completa i poder valorar aquest equilibri, reequilibri econòmic i financer per a l'empresa. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyora Ventura. Una pregunta. Yo entendía que estamos en preguntas, ¿no? ¿Estáis en preguntas? Usted ha hecho una intervención, ¿verdad, señora Sánchez? Usted había hecho pregunta. ¿Quiere la intervención? Claro, pues haga la intervención ahora. No sé si. ¿Usted tiene pregunta? Pues pregunte usted. Muchas gracias. Me ceñiré a las preguntas y dejaré la intervención para la segunda ronda.
Volíem preguntar, que ho varen plantejar també la comissió de seguiment i no varen tindre resposta perquè l'empresa no disposava de les xifres en aquest moment, és quins han sigut els ingressos de la piscina, del servici de la piscina coberta que ha tingut l'empresa durant el període que ara s'està demanant el reequilibri econòmic financer de febrer del 2022 a octubre del 2022, donat que sí que se planteja a nivell de lo que és els consums tant d'electricitat i de llum, volguem saber si se disposa d'aquesta informació. I al mateix temps preguntar-los si l'empresa ha modificat alguna tarifa als usuaris, que entenem que no, perquè se suposa que hauria d'haver passat per el plenari, però bueno, ho volem preguntar per si de cas, o si se li està, o sigui, si les va incrementar el preu a els clubs o associacions que utilitzen la piscina coberta i que no paguen via usuari, sinó que paguen com a associació o club que utilitza les instal·lacions de la piscina coberta. Gràcies. ¿Vol usted responder? ¿Sabe usted lo que ingresaren? ¿O sabe el señor interventor lo que ingresaren? No. Vale, pues esa pregunta no la pueden responder ahora. Respecte a si se han aumentado los bonos o algo, no me consta. Señor regidor, ¿le consta a usted que se hacen incrementos bonos o...? No. Comentaron que estaban esperando a final de año cerrar el año, y el primer trimestre se comentó las comisiones de seguimiento indicando que darían los resultados de todo, para el cierre de año, que es lo que se pidió también. Vale. Señor Mateos, intervención. Sí, muchas gracias. Pues bien, a nosotros nos sorprende, ¿no?, que ante estas preguntas y la falta de información que el propio gobierno tiene de los ingresos, traigamos una propuesta del reequilibrio del económico financiero. Es decir, que hay un argumento objetivo para solicitar el reequilibrio económico financiero de la piscina, evidentemente. Hay un incremento del coste de la energía, tanto de la luz, en este caso, como de gas, y yo creo que la empresa tiene derecho a que se estudie el reequilibrio del económico financiero del propio sistema. Pero nosotros, cuando hicimos una licitación del servicio, preparamos un estudio de viabilidad de la concesión, que era la memoria de la viabilidad económica, y preveíamos unos ingresos y preveíamos también unos costes de la explotación. En esos ingresos se preveyeron unos 175.000 euros, donde además, como bien ha dicho en este caso el portavoz del Partido Popular, el uso de instalaciones por determinados clubes, pues, se excluían de este precio de tarifa y se estimaban aproximadamente unos ingresos de unos 17.000 euros. Claro, cuando a nosotros se nos dice ahora que hay que hacer un estudio del reequilibrio económico financiero de la piscina, lo primero que deberíamos de ver es cuánto ha ingresado sobre la totalidad del servicio, ¿no?, y cuánto realmente le está suponiendo sobre el cómputo total el incremento de la energía, el incremento del gas y el coste total que tiene. Porque yo pregunto, a ver, si va a ser que la repercusión del coste de la energía la estamos pagando nosotros y también los usuarios, o algunos usuarios, que con el pretexto de la subida de la energía hay usuarios que se le está diciendo que le tienen que subir lo que es la utilización de determinadas calles. Claro, cuando nosotros esto lo preguntamos y el equipo gobierno no lo sabe, pues empezamos a temblar. Claro, vemos el expediente y el expediente nos dice que solamente se nos aporta el coste que ellos dicen que ha tenido de electricidad y de gas, y supone un incremento de 41.000 euros. Nosotros vamos a ver la facturación que ellos tienen y vemos que nosotros, incluso ellos mismos, cuando más están facturando es cuando teóricamente la piscina menos consumo tendría que estar realizando. Es decir, lo que no puede ser es que nuestra curva de la evolución de los consumos vaya de manera invertida
a cómo ellos nos están planteando los consumos. Es decir, algo está fallando. Es decir, no puede ser que en nuestro estudio económico, en el de la viabilidad, tengamos que los meses que menos consumimos es agosto y septiembre. Posiblemente septiembre, porque es la lectura del mes de agosto. Pero claro, si en septiembre pagamos lo de agosto y representaba un 20% del consumo medio mensual, no puede ser ahora que el mes de agosto multiplique por 2 el resto de los consumos que la propia empresa nos está diciendo que está teniendo. ¿Que hay parte de ese incremento que puede ser por el coste del gas? Pues hay que ver cuánto realmente qué es el consumo que se ha producido de manera objetiva y ver realmente, más que sobre la propia facturación, también, o bien desde el punto de vista de la electricidad, los kilovatios consumidos, o del gas, pues no sé si son metros cúbicos o en qué unidad se mide, pero ver el consumo objetivo y luego aplicar la propia tarifa. Entonces, claro, nosotros vemos aquí realmente que la empresa nos está enseñando solamente aquello que le interesa, que es que en este año justamente tiene un incremento de la energía, tanto de la electricidad como del gas. Pero nosotros preguntamos, ¿pero la empresa está ingresando más de lo que está diciendo? ¿La empresa le ha subido la tarifa a algunos usuarios y con eso está compensando parte de esa subida? Pues eso es lo que, con datos, con documentación, aquí tendríamos que tener. Porque, posiblemente, a lo mejor no sea tan cierto de que no se le haya subido a algunos usuarios las tarifas que vienen aplicando. Señora Sánchez, ya consumí el primer turno. Señor Ventura. Sí, muchas gracias. Bueno, pues efectivamente, en el punto este, que nosotros ya vamos a comentar cuando en el seu moment se va a plantejar la modificación presupuestaria para dotar de mes presupuesto a la partida de la piscina coberta para el año 2022, para poder atender la demanda de la empresa respecto al reequilibrio económico financiero, coincidimos en lo que se está diciendo para tres portaveus. Y es que es una cuestión de pura lógica. Está muy bien que por parte de la empresa se diga que había una serie de despeses que serían disparadas como incremento, que todos coneguem del aumento de los suministros de la energía eléctrica y del gas, pero efectivamente cuando se tiene que ver el reequilibrio económico financiero, no solo ni habría que ver esas despeses, ni habría que ver el conjunto de las despeses, quienes han segut, y ni habría que ver los ingresos que ha tingut. Y eso es información que avui, a día de hoy del pleno, en fe les preguntes y vostès desconeixen de esa información. Y per part nostra consideren que es información relevant per entendre si realment correspon fer esta aportació a la empresa que dona el servici de la piscina coberta. Hem vist l'informe que ha fet la tècnica corresponent i efectivament ahí se fa un estudi comparatiu respecte a el que se plantejava en aquestes dues despeses, en la del gas i de l'electricitat, quin era el que fixava l'estudi de viabilitat i què és el que representen les factures reals que han aportat la empresa. I efectivament, en base a això, pues, n'hi ha una estimació de 42.000 euros en xifres redones de la variació entre el que és el cost real i el que era el que plantejava l'estudi de viabilitat. Però jo vull recordar dos aspectes respecte a això. Un, que la empresa, quan va presentar la seva oferta a finals de l'any 2021, ja era un moment on se coneixia perfectament que les tarifes de la llum i del gas estaven incrementant i que ja en aquell moment estaven incrementant de manera considerable. Per tant, nosaltres considerem que hauria d'haver un estudi respecte a el que s'ha incrementat realment
respecte a la tarifa que n'hi havia en aquell moment. Perquè si quan l'empresa presenta una oferta sabent ja que les tarifes estan en uns determinats imports, lo normal és que això ho tinga uno en compte quan presenta l'oferta. És més, l'informe de la tècnica parla que se tenia en compte els consums anteriors i les projeccions de l'estimació del mercat energètic que n'hi havia fins a aquest moment. Se suposa que aquesta estimació de quina era l'evolució del mercat energètic l'empresa ho tenia en compte. Evidentment, després uno en aquest sentit pot acertar més o pot acertar menys, però sí ja ho tenia en compte. Per tant, considerem que això també se tenia en compte a l'hora de l'estimació d'estimar l'import respecte al reequilibri econòmic financer. I dos, relacionat amb les preguntes que havíem fet dels ingressos, lo lògic, entenem que d'un contracte que està adjudicat en desembre del 2021 i que se comença a prestar el servici en febrer del 2022, pues lo lògic és que passe un any natural, per lo menos, i que entonces el reequilibri se analitze el que és l'exercici sencer i on se vegin gastos, tots els gastos, per veure si han fet també han prestat tots els serveis que corresponen, i els ingressos, i veure l'evolució dels ingressos. I si efectivament a les associacions o clubs que estan utilitzant la piscina coberta se li ha demanat més diners, i veure si han recaudat més diners en aquest concepte. Se diu que no se coneix si això ha sigut aixina, però nosaltres la informació que tenim és que per a l'any 2023 se li està demanant ja més diners i prou més diners, un increment considerable. Entonces, a veure si estem, per una part, reequilibrant la prestació, la subvenció, que per cert vull recordar que s'incrementà en el moment de la licitació i se va duplicar i passaren d'uns 80.000 euros a 168.000 euros. Moltes gràcies, senyor Ventura. I per tant, si acaba ja, i per tant, també això se tingui en compte en la situació de costos que anava a tindre l'empresa. Gràcies, gràcies. Senyor Cuenca. Bé, molt breument. Mira, una empresa té dret a demanar reequilibri econòmic quan hi ha una causa sobrevinguda, imprevista, que no se tenen en compte a l'hora de fer els plecs del contracte. O sea, senyor Ventura, ja pot dir vostè el que vulgui, lo del preu de la llum era indetectable. Indetectable. És que el propi Ajuntament ha patit i ha tingut que ficar, injectar mils d'euros en les partides perquè s'havia quedat pràcticament a la meitat. Sí que les persones sense casa s'ha passat el mateix. Però me fa gràcia, el primer tots els dubtes que semblen, no? És que tenim informació que ens han dit que pel 2023... Qui l'informa vostè? Perry Mason o Colombo? Perquè això no és seriós. Senyor Ventura, no pot vindre així a llançar una acusació aixina de cara a la concessionària sense més argument? No és seriós. I a més, estem debatint tots el mateix, vostès el mateix, però és que n'hi ha una clàusula en aquesta proposta, que és la segona, que la vaig a llegir amb més calma perquè puguem entendre el que diu. Segundo, que en todo caso, a la vista de la rendición de cuentas que con carácter anual realiza la concesionaria, se estudia en particular la evolución de los costes energéticos. Y en caso de que se produzcan ahorros respecto a previsiones o de otra forma se acrediten beneficios en la explotación, paréntesis, por subvención o ayudas de otras administraciones o simplemente por mayores beneficios sobre los previstos, se retorna a la Administración la subvención que ahora se otorga, teniendo en cuenta que al valorarse el restablecimiento económico se debe tener en cuenta el equilibrio económico durante toda la vida de la concesión y no de un año en particular. O sea, lo voy a explicar más fácil, señor Ventura y señor Mateos. Lo que ahora se está adelantando es un préstec. Y cuando año a año se vaya justificando los ingresos y las despeses que te lo obligas de justificar, se verá. Si li fiquem plaques solars, si s'estalvia, s'analitzarà. Si rep una subvenció d'una conselleria o de l'Estat per temes elèctrics, com puc ser el que estan ara plantejant-se per les taulelleres, si li restarà. Quin problema n'hi ha? Aquesta clàusula és la garantia que se'l va pagar més del que hagi de pagar-se. Aquesta clàusula és l'epicentre d'aquest acord. L'epicentre.
Per tant, el que aquesta clàusula permetís és que no se vagi a pagar més diners del que s'hagin de pagar i que quan s'acabi la concessió s'analitzi en global i en general i antes de liquidar s'ajusta. I si se li ha pagat més diners per restabliment econòmic o a rebut subvencions o a cobrar més diners de les previsions inicials de les entrades, se les reajusta. Entonces, ¿qué me están contando vostès? ¿No saben de chiste este apartat? ¿No se explica la interventora que esta es la cláusula principal de todo eso? ¿Que sin esta cláusula lo que estén fent es un brindis al sol y que en eso lo que estén asegurándose de que durante toda la concesión podemos saber si le pegan más o menos? Pues dicen de marechar ya, hombre, que es más sencillo. Y molt de cuidado en eso de nos han informado, nos han dit y demás. El cotilleo de mercat, això no és serio, señor Ventura, en un plenari. No és serio. I li pot portar problemes a l'empresa. Li pot portar problemes a l'empresa, perquè en un pleno no pot dir uno una cosa d'aixes. Fique vostè com se fique. Moltes gràcies. Señor Mateos, segona intervenció. Mire, lo que yo creo que no es serio es decir que nosotros anticipamos el dinero y que luego, si le hemos dado de más, le pediremos que lo devolvamos. ¿Vale? No, la cláusula la puede tener usted ahí. Pero lo que no es normal es que si a mí me pide, que es lo que no hemos entendido todavía, nosotros no cuestionamos que la empresa no tenga derecho al reequilibrio económico financiero. ¿Vale? Lo que nosotros decimos es que a mí no me enseñe solamente la parte de las facturas que a ella le interesa, que yo quiero ver el cómputo total de todo. Si nosotros preguntamos los ingresos, ¿la empresa los ha aportado? No. Espera. ¿La empresa ha subido las tarifas? No, yo creo que no. No las ha subido. Y nos decimos, bueno, pues igual que aportamos una memoria valorada de lo que tenemos aquí para el pliego, donde tengo ingresos y tengo gastos previstos, nosotros a partir de ahí funcionamos. Hay una cosa que es muy importante que marca en este caso el portavoz del Partido Popular. Cuando ellos presentan su oferta, hay unas condiciones de energía que son las que tienen que marcar el origen de la evolución de todo. No solamente los precios que yo puse, como pone la memoria valorada, que son las del 2019. Por tanto, ellos cuando se presentan en 2020... A finales de 2021, cuando presentan la oferta a finales de 2021, saben qué desfase hay en los precios de la energía que tiene la memoria económica y los costes reales que hay en ese momento. Otra cosa es que ellos digan, bueno, como sabemos que luego yo voy a presentar una factura y a mí eso me van a aportar el reequilibrio económico financiero, pues claro, muchas empresas te dicen, oiga, que yo no me presenté porque cuando yo hice el estudio de costes del servicio, a mí no me salían los números. Que si yo llego a saber que usted a esta empresa le dice, vale, que ahora te voy a subir todo desde el 2019 y no desde el momento que usted presentó la plica, pues yo empresa también me hubiese presentado. Que aquí lo que estamos buscando es garantizar esa pública concurrencia en igualdad de oportunidades para todas las empresas, para que veas cómo somos los comunistas. Pero queremos una igualdad de condiciones para todos. Por tanto, ustedes lo que nosotros les decimos que no están haciendo o que no compartimos es que esta empresa a finales de 2021, porque el plazo finalizó el 22 de noviembre de 2021, conocía unas condiciones del precio de la energía. Es cierto que nadie tenía una bolita mágica para saber lo que iba a pasar a partir de febrero de 2022, pero sí el precio que había en ese momento. Y ahora nosotros no se lo estamos revisando con esa fecha, se lo estamos revisando según los precios que dice la memoria económica que se han utilizado, que son los de 2019. Ya. Muchas gracias. Si eso lo hubiese sabido, y acabo, señor alcalde, si eso lo hubiese sabido el resto de empresas, a lo mejor hubiésemos tenido más empresas. Y una última cosa. Plantear un reequilibrio económico financiero donde la empresa me presenta solamente lo que a ella le interesa, pues es algo que no compartimos en el concepto del reequilibrio económico financiero del servicio. Muchas gracias. Señora Sánchez. Sí, per tornar a repetir el que he dit abans i que s'entenga un poc millor, a l'empresa les qüestions que li vaig plantejar era que en febrer farà exactament un any
que estarà explotant el servei de la piscina coberta, que per quina raó no s'havia ja avançat o de manera proporcional o s'esperava febrer per a sol·licitar aquest equilibri econòmic i financer per l'increment de la llum i del gas. L'empresa, en certa manera, el que va dir és que, clar, que havia incrementat molt tot i que necessitava disposar econòmicament d'aixòs diners. Aleshores, el que des de Compromís considerem rigorós i seriós és disposar de tota la informació, cosa que també està en els plecs de condicions, tot el balanç econòmic de la gestió de la piscina coberta ens haver agradat en aquesta comissió de seguiment tindre-la damunt de la taula per a poder fonamentar la decisió i inclús votar a favor si així l'empresa ho requeria i els tècnics ho avalaven. Però en aquest cas l'empresa ens va emplaçar a que li enviarem un correu electrònic i ja ens enviaria la informació. A nosaltres no ens pareix seriós tindre aquesta mena d'intercanvi d'informació amb una empresa per correu electrònic, perquè en definitiva són els tècnics de l'Ajuntament i els serveis econòmics i jurídics qui han d'informar favorablement sobre qualsevol proposta. És cert que hi ha una clàusula garantista, només que faltaria, si no seria com donar-li un xec en blanc a una empresa concessionària per a que en qualsevol moment poguera aportar factures per qualsevol tipus d'increment i no recuperar els diners. Està clar que aquesta clàusula és més que necessària i més en les condicions que s'està fent, perquè encara no s'ha complit l'any d'execució ni se disposa de tota la informació. També varen preguntar a l'empresa que què passaria si l'Ajuntament no li, en aquests moments no li abonava aquests increments, si hi havia risc de tancament de del servei, perquè entenem que l'empresa que gestiona la piscina coberta és una empresa amb solvència, la conec professionalment, externament, perquè també sé que gestiona diferents menjadors escolars, hotels, i és una empresa amb cert prestigi. La veritat és que el servei em va donar la sensació que tampoc no estava en risc, perquè realment n'hi ha que esperar 2 mesos simplement per allà tindre tota la informació completa i poder fer aquest equilibri econòmic i financer a l'empresa amb tota la informació damunt de la taula, que és en definitiva el que estem demanant des de l'oposició i que pensem que sí que hauria de ser una condició sine qua non, tant tècnica com política, a l'hora de poder equilibrar un contracte per pèrdues, per increment dels costos, i que aquesta empresa en qüestió, com totes les empreses del poble i tots els domicilis, doncs estem patint aquests increments, no? Però en definitiva, quan una empresa explota un servei també assume els riscos i al final entre indemnitzar-li ara o equilibrar-li econòmicament la disfunció per l'increment dels costos de la llum i del gas és semblant a fer-ho d'ací 2 mesos. Per tant, nosaltres pensem que hi ha que esperar els terminis a l'any d'execució, a disposar de tota la informació completa i tindre damunt de la taula també tot l'informe de viabilitat i l'estudi de les energies solars que se van a posar dalt del sostre de la piscina coberta i que va beneficiar, evidentment, va rebaixar els consums energètics de la instal·lació. Per tant, nosaltres pensem que aquest punt s'hauria de quedar sobre la taula, com que no depèn de nosaltres, doncs s'abstindrem en la seva votació. Moltes gràcies, senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, pues, efectivament, com comentàvem en el punt anterior, en la intervenció anterior, perdó, així s'està reequilibrant el contracte únicament mirant 2 despeses, la despesa de la llum i la despesa del gas. I no se té en compte res més. Així, per part nostra, ningú li està llevant el dret a l'empresa del reequilibri econòmic financer del contracte. Del contracte, no de 2 despeses.
Es que ahí está la cuestión. La empresa tiene todo el derecho, pero revisen todo el contrato. Revisen todo el contrato, tanto en despeses como en materia de ingresos. Creguem que eso sería lo razonable. O sea, si tú vas a mirar el reequilibrio económico financiero del contrato, el reequilibrio económico financiero tiene dos partes: ingresos y gastos. Mirem los ingresos y mirem los gastos. No son dos conceptos de gastos. Ahí está la cuestión. ¿Que la empresa te dret? Sí. ¿Que efectivamente ha habido un incremento de las tarifas del gas y de la llum que estén pagando todos? Sí. Pero mirem también los ingresos y mirem también los gastos. Por tanto, considerem que eso es lo que se tendría que haber hecho. Punto uno. Punto dos. La empresa tendrá el derecho a demandarlo cuanto antes, cuanto ella considere, evidentemente. Pero lo razonable es analizar el conjunt de l'any. Que nos presenten las liquidaciones. Que nos presenten las facturaciones. Que nos presenten las liquidaciones de trimestrales de IVA. ¿No? Que puguem tindre alguna información de quiénes son los ingresos de la empresa. No fa falta esperarse tampoco a mitjans de l'any que ve para hacerlo. Porque ni han documentos oficiales que pueden acreditar quiénes son los ingresos que ha tenido la empresa y quiénes son los gastos. Por tanto, considerem que lo más lógico que haber esperado a que finalizara el año, por lo menos, y que fuera de febrero, que es cuando van a comenzar, a diciembre. Total, queda poco de temps. Total, queda poco de temps. Pero consideren que eso haber asegurado más razonable. Y después, respecto a los ingresos, miren, hemos hecho una pregunta muy clara. Pregúntele usted al regidor de Sports, y no sé si el alcalde usap también, si para el año 2023 la empresa ya ha comunicado a determinado club, el club de Salvament, que les van a aumentar las tarifas, y además de manera considerable. No es un cotilleo de mercado. Es algo que la empresa ha comunicado ya al club. Y eso el regidor de Sports debe de saberlo. Y cree que el alcalde también. Por tanto, si la empresa está demandando, por una parte, incrementos de tarifas a determinados clubs y asociaciones que puedan utilizar el servicio de la piscina coberta, y nosotros estemos reequilibrando antes de que acabe el año, pues bueno. Por tanto, el Partido Popular considera que este punto efectivamente no está claro, y también por el argumento que hemos dicho antes. No solo se debería tener en cuenta el plan de viabilidad, sino se debería tener en cuenta en qué momento presenta la empresa la seva oferta, aun ya se conocían que las tarifas, tanto de la llum como del gas, estaban aumentando considerablemente. Gracias. Muchas gracias. Señor Cuenca. Ya para reiterar lo mateix que he dicho antes, es decir, la empresa sí que tiene un periodo de tancar la prestación si no se la reequilibra ahora. Y eso lo han dicho ellos. ¿Por qué? Porque son 40 y pico mil euros que en una prestación de este se está ajustando y, por tanto, por eso demanda el reequilibrio. ¿Que nos están engañando y están ingresando más de lo que están diciendo? Bueno, pues cuando nos presenten los números que tienen obligación al año, nosotros prenem la decisión de no pasarle la part que le tienen que pasar de indemnización anual per ese servei. ¿Quin problema n'hi ha? Es decir, tú le estás anticipando de diners porque está pasando mal y tiene un motivo para hacer, un motivo legal, señor Mateos, pero no es porque nosotros no digamos, nos agrade más o nos agrade menos. Es que la ley no va de que te agrade o no te agrade, la ley va de cumplirla. Y la ley de contratos te diu que se puede solicitar el reequilibri si n'hi ha una causa sobrevenguda. Pero esos informes están a favor. Pero ojo, si después en los ingresos me estás engañando, cuando presentes las despeses generales, te vas a clavar por la parte de la prestación que te da el ayuntamiento. Por tanto, no hay ningún perill. Lo serio no tiene la cláusula de protección. Y ojo, no lo que pase en un año, lo que pase en toda la prestación, en las cuatro de la prestación. No en uno, en cuatro. Y al final de todo se borra toda la evolución, si las plaques solares que pueden fijarse en la base del consumo, en qué afecta a eso, si ha habido alguna otra subvención, si hay alguna circunstancia que incremente los costos de manera taxativa. Por tanto, no se fiquen en China con si están donando los 40.000 euros a la empresa sin tres meses.
Estem a anticipar-los i després ja ajustarem. Perquè si no, tanquen i se'n van, com està passant en moltes piscines. Jo me recordo que així vostès ficaren quan la concessió de la piscina coberta, la del Val, que funcionava molt bé. Però mira, l'altre dia vaig dir a la premsa que l'Ajuntament ha denunciat el concessionari de la piscina del Val. No anirà tan bé. En Levante de l'altre dia. És a dir, són problemes. I sempre has d'estar al Jimmy perquè el servei funcioni. I ara que la piscina, després de la inversió, què se va fer? Està funcionant, la gent va a gust i està en un rendiment òptim, anem a seguir per aquesta via. I no estem donant els 40.000 euros, estem anticipant-los. I després ja farem comptes al final de tot, en tot el que se fique i en tot el que se lleve. Per tant, el que estem intentant és que el servei segueix prestant-se. Perquè al cap i al fi és un servei municipal. S'ha dit a una empresa concessionària, però és un servei municipal. I per aquest motiu s'adopta aquesta decisió. En els informes a favor de la intervenció i de la secretaria. I en l'informe a favor de la responsable del contracte. Per tant, no sé, pareix que algú vulgui ficar paus a les rodes perquè tanqui la piscina. I això, de veres, jo veuria això de plorar, de veres que sí. ¿Vale? La piscina no va tancar. Anem a fer lo possible perquè sigui així. I si tenen dret a aquest tipus d'accions, ho farem. En ares que el servici funcioni bé. I quan s'acaba la concessió, mirarem tot el que s'ha ficat, tot el que s'ha de traure, i si la piscina guanya més del que tocava, li ho reclamarem o no li pagarem la liquidació final. I ja està. Senzillament, comportem tots els contractes en rigor. Comportem tots els contractes en rigor. Però portar els contractes en rigor no vol dir que tinguem que tindre la mà de pedra perquè el servei no funcione. Això és el contrari de governar. Per tant, és la proposta que portem. I si d'ací 4 anys la cosa mos hagi mal, mos ho tiren encara. Però no es comencen antes d'hora. No es comencen antes d'hora. Perquè sí que hi ha un motiu, una pujada importantíssima del cost de l'electricitat i del gas. Un problema econòmic puntual, que se va solventar perquè el servei s'hi fa prestant. I una clàusula que protegirà l'Ajuntament perquè això no suposi un benefici extra per a aquesta empresa, sinó que ficava l'acord de la concessió que s'hi va fer en l'any 2021. Ni més ni menys. Per tant, nosaltres estem orgullosos d'aquest acord perquè el servei continua funcionant en garanties de qualitat. I és el que se pretén, ni més ni menys. Sí, que respecte a el que vostè diu, si són sabedors, fins al moment no desvelen mai les reunions que tinc. Ara, que ja que ho ha desvelat la seva companyera, de que ens van reunir el senyor conseller i jo amb el president i es van dir una sèrie de problemes, no sols econòmics que tenia el club, perquè havien abaixat els socis, no vaig a desvelar més, perquè crec que tinc més classe, d'acord? Però no l'ha augmentat, sinó que en vista que n'hi havia menys socis, tenien que pagar més. Però bé, bueno, també van quedar en aquesta reunió que anàvem a tindre les converses que jo he tingut en el gerent de l'empresa i anàvem a intentar millorar-ho. Però no crec jo que sigui això el punt de debat quan és una reunió que jo tinc en un president i estem intentant solucionar-ho. Ara, que vostès volen treballar així, jo el fang no vaig a baixar. No tot val en política, diu dir perquè se ho faig mirar. Vale, dit això, vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Passem al següent punt de l'ordre del dia, que crec que és una moció presentada per el grup municipal popular. Senyor Ventura, per favor. Sí, moltes gràcies. Sí, és una moció que hem presentat el Partit Popular respecte a la modificació que ha fet el govern d'Espanya del Codi Penal respecte a la revisió del delicte de sedició. Faré una lectura resumida de lo que fa la moció i respecte a la proposta d'acord i comentaré posteriorment que hem presentat nosaltres mateixos una esmena a esta moció que li hem facilitat a lo llarg del plenari. Recientemente, en el marco de la negociación de los presupuestos generales del Estado para el año 2023, el Gobierno de España hizo pública su intención de reforzar el delito de sedición tipificado en el Código Penal y que castiga a quienes, sin estar comprendidos en el delito de rebelión, se alzan pública y tumultuariamente para impedir, por la fuerza o fuera de las vías legales, la aplicación de las leyes. Ya el 10 de noviembre de 2022, el presidente del Gobierno confirmó que iba a presentar una iniciativa legislativa para derogar el delito de sedición y sustituirlo por otro de desórdenes públicos agravados.
Las leyes de España no pueden redactarse en la sede de Esquerra Republicana de Cataluña, ni por la conveniencia política de Pedro Sánchez, ni la Constitución y el Estado de Derecho pueden rendirse a las necesidades de ningún dirigente político, y menos de aquellos que se levantaron contra nuestra nación. En ningún país europeo se reformaría el delito de sedición por parte de los sediciosos. Desde el Partido Popular consideramos que tanto las comunidades autónomas como los propios ayuntamientos se deben de pronunciar públicamente y decir, manifestar si apoyan la reducción de las penas establecidas en el delito de sedición o bien rechazan esta modificación. Se considera esencial que desde los ayuntamientos exista un pronunciamiento explícito manifestando el rechazo a cualquier acción que suponga debilitar el Estado. Desde estas instituciones que forman parte del Estado, se debe llevar a cabo una defensa a ultranza del principio de que todos somos iguales ante la ley. No deja de sorprendernos que al mismo tiempo que el Ejecutivo se muestra favorable a derogar el delito de sedición, parezca haber olvidado otras propuestas como la anunciada en 2019 para prohibir por ley la declaración de referéndums ilegales. Es necesario resaltar que, según los últimos datos demoscópicos conocidos, menos de un 20% de la población española respalda al Ejecutivo en su decisión de rebajar las penas por delitos de sedición. Los intereses generales de la nación y de los españoles deben prevalecer siempre, incluso por encima de los intereses particulares del Gobierno o de quien ostente su presidencia. Por todo lo expuesto, el Grupo Popular del Ayuntamiento de Silla presentamos la siguiente propuesta de acuerdo. El Ayuntamiento insta al presidente del Gobierno y al Gobierno de España, en primer lugar, y aquí y así está la modificación que ven fet a la propia moció que habían presentat. Donat que, quan se va a presentar la moció en el mes de novembre, este era un tema que encara se tenía que aprobar per les Corts Generals, tanto en el Congrés dels Diputats com en el Senat, i que lamentablement ja ha sigut aprovat durant el mes de desembre, pues donat a que ja s'ha produït aquesta aprovació, la esmena que fem del punt primer és la següent. Modificar el Código Penal para recuperar el delito de sedición. I el punt segon seria cumplir y acatar y respetar la Constitución española aprobada de forma mayoritaria por los españoles, en la que no tiene cabida la sedición ni los referéndums ilegales, y sobre todo ratificar el artículo 2 de la misma. La Constitución se fundamenta en la indisoluble unidad de la nación española, patria común e indivisible de todos los españoles, y reconoce y garantiza el derecho a la autonomía de las nacionalidades y regiones que la integran y la solidaridad entre todas ellas. Muchas gracias. Muchas gracias. Señor Mateos. Sí, haré una intervención breve. Yo creo que en estas actuaciones, ¿no? Creo que muchas veces hay organizaciones que nos pueden aportar algo de luz, ¿no? En el debate muchas veces político que se genera, que yo creo que es todo menos debate político, ¿no? Y nosotros vamos a recoger la propia postura de Amnistía Internacional cuando daba la bienvenida a la reforma del Código Penal al objeto de eliminar el delito de sedición y que modificaba algunos delitos contra el orden público, dado que se entendía que se había, con anterioridad a la reforma del Código Penal que se hizo en 2015 por parte de Rajoy, se había criminalizado indebidamente lo que entendemos como es la protesta pacífica, estemos o no de acuerdo con esa propia protesta, ¿no? Creo que hay un informe que lo resume de manera acertada, en este caso el informe que emitió Amnistía Internacional en 2015, cuando hablaba del derecho a la protesta en España, y decía, 7 años, 7 mordazas que restringen y debilitan el derecho a la protesta pacífica en nuestro país. Por tanto, nosotros, en este sentido, vamos a refrendar la postura en cuanto a la reforma que se está adoptando por parte del Gobierno, porque además entendemos que los problemas políticos se tienen que resolver de manera política.
Creemos que la mejor manera de resolver las divergencias que se puedan producir en determinados momentos, y es cierto que esta propia reforma del Código Penal, como hemos visto en los medios de comunicación, pues nos ha llevado un poco a esperpentos, como ha sido el que ha dado el propio Tribunal Constitucional, o también la tal llamada propia malversación de la propia reforma que se ha escuchado por los diferentes medios de comunicación, interpretaciones muchas veces incluso opuestas a lo que realmente supone la propia reforma del Código Penal. Nosotros entendemos que todo parte de una reforma del Código Penal que se hizo en 2015 por parte de Rajoy es procesa para lo que era el señor Artur Mas, intentando de alguna manera hacer una reforma ad hoc del Código Penal ante lo que eran las intenciones, en este caso, del presidente de una Generalitat, que no quiere decir por eso que nosotros las podamos compartir, pero como bien decía el Partido Popular, a nosotros no nos gustan las reformas del Código Penal que se hacen de maneras procesas o particulares para alguien que no nos guste. Y nosotros entendíamos que el problema que ha tenido principalmente el Código Penal ha sido esa, y nosotros no vamos a ejercer en este momento más confrontación en la propuesta que el propio Partido Popular trae. Muchas gracias. Señora Sánchez. En primer lloc, crec que resulta una obvietat dir que aquest Ajuntament no té cap competència per regular la matèria penal, donat que ja saben vostès perfectament que aquesta matèria és exclusiva de l'Estat i està reservada a la Llei Orgànica de les Corts Espanyoles. Per a nosaltres, per a compromís, el que instem al Partit Popular és a preocupar-se d'aquest poble, d'aquesta ciutat, dels seus veïns, de les seues veïnes, i de no traslladar aquesta mena de debats al plenari. Tot i això, si parlem de dret comparat, mentre que a l'Estat espanyol el delicte de sedició porta penes que van entre els 4 i els 15 anys, a altres països d'Itàlia, el més paregut, que seria la reunió sediciosa, castiguen penes que van de 6 mesos a 5 anys, a França de màxim 5 anys, a Alemanya la pena màxima és de 5 anys i en Bèlgica, que existeix el delicte de rebel·lió, està castigat a un màxim de 10 anys. En resum, a l'Estat espanyol és pena de la mateixa manera la sedició agreujada que un homicidi, cosa que, com es pot veure, no corre en cap ordenament de l'Europa democràtica. Per això hem de recordar que la Comissió d'Assumptes Legals de l'Assemblea Parlamentària del Consell d'Europa va demanar a les autoritats espanyoles, a través d'un informe, que modificara aquestes sancions desproporcionades. Aquest informe va ser aprovat per el Consell d'Europa per 7 vots a favor, 28 en contra i 12 abstencions. Per tant, entenem que en principi la proposta del govern espanyol va en la línia de fer convergir l'ordenament penal espanyol en l'ordenament jurídic europeu. Cosa que quan parlem de matèria penal s'ha de ser molt escrupulós per tal d'evitar que aquesta reforma que es proposa no afecti negativament els drets fonamentals recollits en la Constitució i en l'ordenament internacional, com són els drets a la reunió i a la manifestació, i molt menys que suposi una rebaixa de penes als condenats per delictes de malversació dels cabals públics, al qual, evidentment, no donarem suport des de compromís, donat que això suposaria que aquella gent que va saquejar els diners dels valencians i de les valencianes podria veure's beneficiat. I sobre el punt 2, nosaltres al que instem al govern de l'Estat, a les corporacions municipals i també al grup municipal del Partit Popular és a respectar escrupulosament allò que diu la Constitució quan parla de la funció social, de la propietat, del dret al treball,
del dret a la vivenda digna, del dret a un medi ambient adequat per al desenvolupament de les persones, de l'obligació d'utilitzar racionalment els recursos naturals, dels drets dels nostres majors a tindre pensions adequades i periòdicament actualitzades i de tot això que també la Constitució parla, però a vostès sempre se'ls oblida, sobretot quan governen i legislen. Per tant, nosaltres ens posicionarem, votarem en contra d'esta moció i exigirem, a més, que el Partit Popular tracte de no traslladar aquesta mena de debat, sinó de fer confluir els interessos i allò que beneficia a les veïnes i als veïns del nostre poble. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, tal qual Raquel, és a dir, quan portes una cosa d'aquestes a un plenari com el de Silla, l'únic que vas a trobar-te és confrontació. Confrontació directa en algo que ni tenen competències, que està aprovat i que, bueno, pues lo més fàcil és vindre així, portar la unitat d'Espanya com a bandera a un poble com Silla que jo crec que està prou unit i que el que necessita són aportacions dels polítics i no confrontació. Mire, parla vostè de que la Constitució està en perill. Li vaig a dir un paràgraf de la proposta que vostè ha portat. Habrá entendimiento entre las dos grandes fuerzas políticas de España. Redoble de tambores. Pero será con este PP y con otro PSOE. Uno en el que no esté Pedro Sánchez, que ha humillado una nación que merece un gobierno más digno que el que hoy carece y un nuevo proyecto que garantice mayor calidad democrática. Es decir, vostès ja estan tirant a Pedro Sánchez i al govern elegit democràticament per els vots de les persones, segons marca la Constitució, ja estan eliminant-lo. I això no és antidemocràtic? I això no és anar contra la Constitució, senyor Ventura? Perquè jo, el més anticonstitucional que he vist en aquesta moció és això. Que vingui un partit polític i diga no anem a parlar amb vosaltres, vosaltres fora. Potser s'imagina que nosaltres plantejarem que digués, no, si el senyor Ventura no dimitís, no tornem a parlar mai en el Partit Popular. Pues te diré, escolta, m'hi va votar la gent del poble, jo tinc dret a estar així, i tinc dret a que me contestes, tinc dret a parlar, a portar. Ah, no, vostès ja estan carregant-se directament a Pedro Sánchez i al govern, passant per damunt de la Constitució. I ara vindran i diran que l'article 2 i faran així, tabaran la bandereta, se ficaran el pin d'Espanya i aquestes coses que fan vostès, i s'enfrontarem així per res. Absolutament per res. Jo, senyor Ventura, li dono un consell. Seguís que el que li ha dit la senyora Sánchez, porta propostes del poble, debatim, millorem i evitem confrontaments i evitem donar espectacles que estan donant a tres nivells que poc tenen que veure el que és la política. Aquests debats del Congrés i del Senat, absurdes, provocadors, tensos, no porten res. I el que fa és crispar a la gent. La gent el que vol és solucions, viure dignament i que els polítics fan la nostra feina. I jo crec que portant aquestes mocions a aquest poble, a aquest plenari, no estem complint ni s'ha en aquest requisit. Per tant, li demanaré que la llevara i se n'anarem en bona pau a passar l'any i l'any que ve començarem a treballar, a treballar junts i en harmonia. Moltes gràcies. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, doncs en primer lloc us diré que el Partit Popular hem dut moltes propostes durant aquesta legislatura sobre temes puntuals que afectaven directament al municipi de Silla. Però també duguem mocions que, encara que no afecten directament per una competència directa de l'Ajuntament, però sí que ens afecta com a municipis. I, evidentment, no ho duguem en ànim de crispar, tot el contrari. Precisament perquè pensem que és important que n'hi hagi unitat, que sobre determinats aspectes estem units i que tinguem clar la defensa de la Constitució espanyola en tot el seu sentit, senyora Sánchez, en tot el seu sentit. Estem parlant d'aquest punt perquè és una cosa que evidentment està en aquests moments, però evidentment el Partit Popular defensa la Constitució espanyola des del primer fins a l'últim article. Això ho pot interpretar aquí. I quan governa ho fa sempre respectant la Constitució espanyola. Però mire, jo li diré que el que s'està plantejant per part del govern en aquests moments i per el president Pedro Sánchez no té cap sentit. Efectivament, s'està debilitant la posició de l'Estat,
perquè s'està debilitant els recursos jurídics que té l'estat espanyol per a defendre's. I això vostès ho saben perfectament. El problema està que n'hi ha un govern, un president del govern, que depèn de que determinats grups polítiques el recolzen i que li han exigit determinades qüestions que han decidit acceptar. I ell ho podrà fer com a president del govern, però el que estem demanant el Partit Popular i ho estem demanant en totes les administracions és que les institucions defensen que l'estat espanyol continua tinguent les mateixes ferramentes de protecció que ha tingut fins ara. I, evidentment, reduir i suprimir el delicte de sedició i modificar el delicte de malversació com s'ha modificat, només que té un interès. No és un interès general, és un interès per a beneficiar a determinades persones, algunes ja condenades i altres que estan en procés sociojudicials que venen ara per a la primavera. I això, evidentment, està fent el president del govern i el seu govern en interès propi i en benefici, evidentment, de les persones de les quals depenen o li han dit que depenen que ell continuï sent president o no. I això és el que no pot ser, perquè no podem renunciar la resta d'institucions a la defensa de l'Estat. I l'Estat deu de continuar tenint totes les seues ferramentes per a defensar-se. I escolta, ja són els que ho diguem vosaltres, el Partit Popular només. Ho diuen moltíssimes persones, incloïs persones que formen part del Partit Socialista. I el que volem és que vostès, igual que altres socialistes d'altres llocs ho han fet i ho han dit, que ho defensen també. I això és l'oportunitat que li volem donar, presentant aquesta moció, que com a Ajuntament puguem dir que l'Ajuntament de Silla defensa aquestes ferramentes perquè l'Estat continuï protegint-se. Gràcies. Gràcies. Algun torn, alguna segona intervenció? No? Tu vols una segona intervenció? Vale. ¿Vol usted acabar de alguna manera? Sí, gracias. Bueno, pues simplemente para concluir que efectivamente al final lo que se trata es que el govern de España y el Estado español puguen mantindre les ferramentes que han ajudat a protegir-se davant de clars delictes, o sea, no perquè ho diga el Partit Popular, sinó perquè ho ha dit el Tribunal Suprem, el major òrgan judicial que tenim en Espanya, i que han condenat per determinades activitats i que aquestes ferramentes l'Estat espanyol no les pot perdre. Vostès ara tenen l'oportunitat de recolzar esta proposta o no. Vostès tenen l'oportunitat de fer com han fet altres socialistes, com el president de Castilla-La Mancha, que clarament ha dit que no és tolerable pactar con delincuentes su propia condena i, per tant, s'ha manifestat totalment en contra d'aquesta modificació del Codi Penal, o tenen la possibilitat de manifestar-se al costat del seu govern, del seu partit. Però la realitat és que seria necessari votar a favor d'aquesta proposta. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Vots a favor? Vots en contra? Moltes gràcies. Bé, doncs ha acabat el plenari ordinari, no hi ha ningú punt fora d'ordre del dia. Passem a torns i preguntes. Senyor Valentí Mateos. Sí, la primera seria, se nos ha informado y lo hemos comprobado que es así también, que en la vía de servicio que va la paralela a la avenida Alicante, la que va a partir de lo que sería el Monte Carlo, ¿no? Que se han encontrado alguna vez algún vehículo yendo en sentido contrario. Y claro, lo que nos han informado es que, si te das cuenta, no hay ninguna señal de sentido prohibido. Entonces, claro, el que no lo conoce se puede meter. Entonces sí que hacemos esa sugerencia de que se refuerce la señalización en la vía de servicio, donde todos de manera habitual vamos en sentido hacia abajo, pero que es cierto que luego te das cuenta que cuando sales con cualquier boca calle que sale a la vía de servicio, no hay ninguna señal de prohibido, ¿vale? Luego, saber en qué situación se encuentra la tramitación del expediente del cementerio, si se ha iniciado ya algún expediente con respecto a alguna expropiación forzosa o cómo
se está resolviendo ya el tema del el desencuentro que está habiendo con algunos propietarios y sobre todo por saber un poco qué plazo se tiene previsto para hacer realidad la ampliación del nuevo cementerio. Y luego la segunda sería respecto de los datos de reciclaje que salían en el Levante. A nosotros nos sorprende, ¿no? Porque cuando vemos realmente los contenedores, pues nosotros creemos que el dato de orgánica que se da allí no nos parece que sea real, porque no creemos que esos contenedores se puedan de alguna manera tratar como contenedor de orgánica, porque la mayoría de ellos son considerados resto, dado que hay una mezcla continua como de restos, ¿vale? Entonces nos gustaría saber datos concretos de si se tiene, ¿no?, de cuántos kilos por habitante se recicla en Silla y también cuál es el porcentaje de impropios o las toneladas que están entrando en las plantas y luego, por último, el dato de la orgánica como tal, reconocida como tal, ¿no? Kilos de orgánica que se recogen en este caso. Lo digo porque a lo mejor será una nota de prensa y nos venimos arriba pensando que Silla recicla muy bien y por desgracia, pues la realidad nosotros pensamos que es otra. Quiero pensar que Silla recicla bien, collons. Nos deseamos siempre negativo, hay que ser positivos. Por cierto, lo que usted está comentando, los kilogramos que salen en los informes que nos pasa la empresa de reciclaje son los salientes, no los entrantes, como usted bien sabe. Es decir, no son los kilogramos que entran de los contenedores de restos o de orgánica lo que nos pasan, sino cuando ya sale por la máquina lo que es realmente la orgánica o el resto. ¿De acuerdo? Por lo tanto, son datos fiables. Usted lo que nos está pidiendo son los datos que tenemos en Silla. Le digo yo al concejal competente que pida la información y que se la traspase a todos los grupos políticos. ¿De acuerdo? ¿Vale? Respecto al tema del cementerio. Bien, como usted lo puedo adelantar ya, es público, habían tres propiedades para el nuevo cementerio de la población de Silla, que va anexo al actual, solo separa un linde, pues estaba compuesto por tres grandes parcelas, alrededor de unas 35-40 negadas, tres propietarios, dos de ellos ya hemos firmado notario y hay un tercero que no hemos llegado a un acuerdo. Lo puedo decir públicamente, por lo tanto nos tendremos que ir a la expropiación porque la ley así nos ampara, ¿no? Siendo un cementerio, un edificio realmente pues imprescindible. Entonces, es verdad que ustedes han visto también en la información que les hemos pasado a nosotros de juntas de gobierno y de decretos de alcaldía que hace escasamente un mes hemos construido 110 nichos. Por lo tanto, pues tenemos, la verdad es que por desgracia, el fallecimiento en la población de Silla oscila entre 140 y 150 personas al año. Y tenemos que empezar ya este año a hacer el proyecto, y a construir a final de año, máxime el año que viene. Este, quien esté en el gobierno, tendrá que hacerlo. ¿De acuerdo? Os recuerdo que en mayo hay elecciones y puede haber un cambio de gobierno. Y ya está. ¿Más cosas, señor Sánchez? Sí, a més de construir nichos i columbaris, també pense que un municipi com el nostre també necessita d'un crematori i d'una sala de despedida, donat que en l'actualitat pues, hem de desplaçar altres municipis del voltant. Per tant, siga quina siga la propera corporació, no només ha de fer nichols i columbaris, sinó ha de donar-li un servei crematori a aquest poble, perquè pensem que com a municipi s'ho mereixem, no? I són serveis que cal plantejar-ho en la fulla de ruta del proper govern. A més, respecte del tema del reciclatge, seria molt interessant conèixer també com se recicla per barris, perquè aquesta informació pot ajudar a dissenyar campanyes de sensibilització, d'informació i insistir des de l'Ajuntament en que les persones, els veïns i les veïnes, pues, se vagin habituant a la pràctica de la separació de residus
no només per el cost econòmic que ens va significar per a l'economia municipal, sinó també per al estalvi mediambiental que suposa reciclar i reciclar bé des de les nostres cases. Sí que és cert que el poble està mal senyalitzat i moltes vegades ens trobem amb que la gent que ve de fora entra però no sap com eixir del centre del poble. Seria interessant també senyalitzar entrades i eixides fins que es puga ser, perquè en molts casos pues, és cert que se troben situacions com la contradirecció o gent que realment pregunta perquè no sap eixir del centre cap a les vies principals. Per tant, crec que ahir li queden unes propostes. Insistís també que de cara a l'any nou incorpore aquest servei d'aigua, almenys en les instal·lacions municipals d'ús públic, aigua filtrada. També hi ha màquines que la tenen fresqueta. No és només per a les instal·lacions esportives, perquè se pensa que és només per al pavelló. També és cert que quan la gent va a altres dependències municipals, Carmen Valero, no hi ha bars al voltant, a l'espai jove, i crec que és important disposar avui en dia de, com a mínim, aigua fresqueta, filtrada en els espais municipals per a que les persones usuàries puguen en un moment determinat accedir a aquest bé bàsic que és l'aigua. No tinc res més que dir-los, només que acaben de passar molt bones festes a totes les companyes i els companys de la corporació i als veïns i a les veïnes, i que comencen l'any 2023 pues, acompanyades i acompanyats de les persones que més estimen vostès. Moltes gràcies. Respecte a la senyalització, des de fa 8 anys que vaig ser alcalde, ara no s'ha canviat ningú sentit del carrer, està les mateixes senyals, a no ser que algun estat s'ha caigut i no està reposat, que tot és millorable com dia antes, sí. Que el que ha dit el senyor Valentín Mateo, n'hi haurà que mirar-ho, sí, però no ha hagut ninguna modificació substancial, ni puntual, li diria jo, d'acord? No obstant, el que vostè diu és saber si se pot senyalitzar un poc millor per a saber la gent que és de fora, quan entra al poble, on estan els nuclis, no?, més principals. Parlaré en el cap de la policia, en este cas en l'inspector que du el tema de tràfic i que ho estudie i que reforce la senyalítica. D'acord? Respecte al... Bueno, després ja he estat parlant del servei de l'aigua, que és un prec que fa vostè, no? Que a vegades se poden ficar fonts d'aigua potable, en este cas, aigua filtrada, encara que recorda tots els veïns i veïnes de Cecilla que l'aigua de l'aixeta és potable. Jo la veig, eh? Jo la veig de l'aixeta, eh? El meu fill no, però jo la veig. No els agrada? A mi sí que m'agrada, igual m'he acostumbrat a ella. Per tant, l'aigua de Cecilla és potable, jo la veig i tot el món pot veure aigua de l'aixeta. Vostè diu que n'hi haurà que ficar màquines, ho preguntaré als tècnics si és viable també o no és viable, econòmicament o tècnicament, d'acord? I res, pues, crec que ja està tot contestat. ¿Vale? Senyor Ventura, senyor Antón, senyora Gutiérrez. Sí, gràcies. Sí, per la nostra part, en primer lloc plantejar-los, no sé si disposen ara de la informació, però en qualsevol cas, si no la disposen, esperem que ens la puguen oferir durant els propers dies. Respecte a la Fira de Sant Sebastià, ens agradaria saber quantes són les empreses que s'han inscrit per a la Fira i quantes empreses de Cecilla estan inscrites en aquests moments. Per una altra part, li volíem preguntar, vam sol·licitar i vostè va dir que depenia dels informes dels tècnics, encara que en principi sí que volia respecte a la peatonalització del carrer Perry, sí. En quant a la senyalització, els tècnics ens han dit que ells ja han fet els informes favorables corresponents i per tant en principi ja pareix que no hi ha cap problema en quant a que se senyalitzi que aquest carrer siga peatonal. Ens agradaria que ens diguera, si és possible, per a quan se va col·locar les senyals que finalment facin que els vehicles no puguen circular per el carrer Perry. I en tercer lloc, referent als contenidors que hi ha en el mercat, ja ho vam plantejar en una ocasió, que els contenidors s'estaven ubicant darrere del mercat, o sigui, el que és la plaça del mercat, entre els bancs que hi ha allí col·locats
i el mercat. Això, pues, alguns veïns se van queixar, ho van manifestar així en un ple, per un temps se van canviar, però ens han dit que, bueno, ja ho hem vist nosaltres mateixa, que estan a treballar col·locats els contenidors a la part de darrere del mercat, entre el mercat i els bancs. I, bueno, pues, la mateixa gent que està allí en la plaça, en fi, la gent que està allí en el parc, pues, evidentment, al estar allí col·locats els contenidors, que estan tots, pues, fan mal a olor, fan mal a olor, i, bueno, la gent se queixa, tant els veïns com els comerços que tenen allí en la plaça del mercat. Per tant, seria sol·licitar-los que, si és possible, que tornen a reubicar els contenidors per a que no estiguin col·locats allí en la plaça del mercat. Gràcies. Sí, bueno, els contenedors se reubiquen, és a dir, el senyor Felipe García, el pobret, està ja cansat de reubicar els contenedors i hi ha un veí, pues, que no li agraden on estan i es torna a ficar a treballar on ell vol. Després nosaltres anem, es tornem a ficar on vostè diu i on volen els veïns, concretament en la plaça del Mercat Nou, i tornen a treballar a ficar-los els contenedors on estaven. És a dir, és un problema no sols ahir, és un problema en molts llocs, perquè tots volem tindre el contenedor proper de casa, però no davant de casa. I si pot ser que no lleve ninguna plaça de garatge, tots els que estem així. Llavors és un problema gordo el que tenim. Solució, falcar-los en terra, podria ser una solució, falcar-los en terra. Però ja li dic que igual que n'hi ha gent que vol els contenedors ahir, n'hi ha gent que no els vol ahir, també. Per això li dic que és un tema prou complicat i que nosaltres demà sense faltes tornem a ficar on vostè m'ha dit. Ja es ficarem en el seu dia, però per la nit es tornen a manejar, i no sols ahir, en molts llocs del poble. La peatonalització del Perri, ja tinc els informes tècnics, tant de la policia com de l'oficina tècnica, efectivament, és viable, no hi ha ningú problema, i se farà quan es puga. A vostès els agrada molt parlar de prioritats, claro, però de prioritats, n'hi ha mil prioritats, però quan es puga es farà, d'acord? Però tenim que agarrar la part positiva, sí que es pot fer. És tot viable, pues se farà quan es puga, ja està. Respecte a les casetes, a vostè, senyor regidor, quantes casetes tenim actualment? Sí, gràcies. En este momento, como está abierto todavía el plazo de inscripción, no sabemos exactamente el número de casetas que hay de fuera ni de aquí del comercio local. De todas maneras, lo averiguo y que le pase la información a día de hoy lo que hay registrado. Señor Mateo, ¿vol despedir el año? ¿Has venido al poble? Si me deja, sí. No, simplemente desear felices fiestas tanto a los vecinos y las vecinas de nuestro municipio como también a los compañeros y a las personas del ayuntamiento que nos acompañan o que tienen que aguantar continuamente aquí nuestras intervenciones. Y nada, aprovechar estos días para disfrutar de las cosas que nos acompañan en el día a día, que muchas veces son las que mejores momentos nos aportan. Señor Ventura. Sí, moltes gràcies, perquè la veritat és que ho volia haver dit, però li agraeix que em doni la paraula per a poder dir-ho en estos moments. Sí, desitjar-los a tots vostès bon Nadal i bon any, tant als companys de tota la corporació com a tots els funcionaris de la casa, que són grans professionals, ja ho sabem, i per tant, li donem també el bon Nadal i feliç any, i com no, també a tots els veïns i veïnes, aprofitant que tenim el servici de Telehorta, que ens permet arribar fins a les seues cases, felicitar-les també el bon Nadal i que tinguin bon any. Gràcies. Bueno, pues, per acabar, jo, per part del grup socialista, amb vostre permís, pues, també desitjar a tots els veïns i veïnes del poble, a tots vosaltres, companys, companyes, als treballadors de la casa, en este cas dos que venen per representació de tots els treballadors de la casa, pues unes bones festes, lo que mos queda, perquè ja n'han passat algunes, ara lo que mos queda és el cap d'any, i després també, pues, no mos oblidem dels Reis Mags, que també van a vindre ací ja el dia 5 i se van a passar molt bé. Per cert, este gener ve mogudet en silla. M'agradaria comentar-ho, ja que tinc l'oportunitat i no parlar res avui, en un parell de minuts vaig a dir que el mes de gener ve mogut en silla, perquè el mes de gener, en el dia 5, com ja he dit, ve la tradicional festa de la cabalgata, de Reixos, però és que el dia 13, 14 i 15 tornen a travegar el que són els bous
de Sant Sebastià. Vull matisar així davant de tots vosaltres que és un compromís que este govern va agafar en les penyes taurines durant els dos anys que n'hi hagué de pandèmia i es van comprometre a que, ja que no tingueren dos anys, pues, tindrien en Sant Sebastià bous i dic a tot el poble de Silla que el dia 13, 14 i 15 n'hi hauran bous en Sant Sebastià. Després, el dia 20, 21 i 22, la fira de Sant Sebastià, que no fa falta que diga exactament en què consistís. El que sí que vull recalcar a tots els veïns i veïnes, i per això volia dir-ho en aquest torn de paraula, perquè sé que molta gent ens seguís, mos seguís, és que se van a ficar unes casetes ad hoc per a poder fer la consulta de quin projecte se vol per al Parc de Silla. De 21 projectes que han presentat l'Escola d'Arquitectes, 3 d'ells han sigut ja seleccionats per un equip d'arquitectes i per nostres tècnics també de la casa. Es ficarem en 3 casetes en la plaça i jo el que convido a tot el poble de Silla que per favor que passen, que estiguen, que emplen un minut del seu temps i que llegisquen quin és el parc que volen, perquè posteriorment se farà un procés de participació durant un mes següent per a veure quines modificacions fem sobre el que queda guanyador, perquè guanyador serà el que més boix tinga. I per acabar, ja dir-los també pues que si no en teníem prou en el mes de gener, el dia 23, 24 i 25, que ens visita la Mare de Déu, que va estar 3 dies en Silla, dorm 2 dies així en nosaltres. El dia 23 la rebrem en el poble, dormirà i farà nit en la iglesia de Sant Josep Obrer. D'ahir l'endemà passarà a Sant Roc, de Sant Roc passarà tot el dia, anirà a Nostra Senyora de Sánchez el dia 24, dormirà el dia 24 allí, pernoctarà el dia 24 i el dia 25 farem una gran festa per a despedir a la Mare de Déu. Per tant, dir-vos que bones festes. I no sé a vostè tot que en gener encara li queden més. Vinga, molt bona nit a tots i a totes. Però jo sí que m'ha d'orgull. Pobre dona, que li han fet en el Luci Mar, se lo ja, que fuerte, eh? Digo, si la tuve que fer tot Raquel, que va a tocar. Aló. Digo, el primero. Pues imagínate. Y yo en Santiago de Compostela. ¿Qué tal? Muy bien. Muy bien.